Continuarem la sessió doncs, aquesta tarda, de la tarda. Com hem dit aquest matí, hi ha hagut un canvi de presentacions. El Pep Sales ha passat al matí i ara el Ferran Civit doncs, fa el primer de la tarda. És molt important doncs, tenir aquí un representant del Parlament de Catalunya. Aquí, pots estar aquí. I agraeixo molt doncs, la seva assistència aquí perquè és una de les persones que s'ho creu i que no només s'ho creu, sinó que treballa doncs, en favor de les renovables d'un sistema energètic com cal pel país. Per tant, Ferran, quan tu vulguis. Bona tarda, moltes gràcies. Primer de tot, content d'haver substituït un crac com és el Pep Sales i també contentíssim doncs, quan el Quim em va proposar de venir aquí per explicar una mica quina és la situació i la relació de l'energia i la política. O sigui, no explicaré només sobre el tema del Parlament, però que sí que us explicaré sobretot que serà una història, com ja coneixeu els que porteu més anys que jo, que és una història bastant trista i lamentable, però que esperem que a partir d'aquests aquest darrer punt d'inflexió, que crec que va ser una mica el 2017. Abans també el director de l'ICAE no ho explicava, doncs, quan hi havia tot el tema de les bases del Pacte Nacional per la Transició Energètica i també com vam aprovar la llei de canvi climàtic, que ens serveixi doncs, d'esperó per fer la transició que, lògicament, també assumeixo també el que s'ha dit al dematí, que no ha de ser transició, sinó simplement un model disruptiu cap a aquest nou model que volem que sigui una sobirania energètica. I, si em permeteu, jo també, com que soc diputat, i no parlaré en nom del meu partit, sinó faré un resum de la situació política en el tema d'energia, però també som membre de l'Associació Catalana de Drets Civils, que som els familiars dels presos i exiliats, com que avui és un dia en el qual doncs, sabeu que hi ha un judici, en el qual doncs, gent que estimem, gent que respectem, exceptuant una altra persona que està allà al judici però que no representa a si mateix. És un moment molt dur i nosaltres estem aquí no només per defensar la sobirania energètica, sinó també per defensar la sobirania política. I que espero que el canvi que estem començant aquí serveixi per aprofundir democràticament no només a Catalunya, a l'estat espanyol i també a Europa, perquè el que estem vivint en aquests moments no només és molt dur, sinó que és vergonyós. Dit això, passo a entrar en la ponència i aprofito també molt content doncs, d'estar aquí amb aquesta gent que ens hem anat coneixent aquests darrers anys. I, bueno, i més concretament amb el Jaume Morrón, que fa potser amb la conya de fer 20 anys que ens vam conèixer quan es van començar a implantar els primers aerogeneradors a la Serra del Tallat, a la conca de Barberà, i que en aquell moment algunes coses coincidíem, d'altres no, però ens hem anat alineant amb bastantes coses i crec que algunes d'aquestes coses les esmentaré. Us deia també que és una història una mica trista, i vull començar parlant, primer de tot, de l'estat espanyol, perquè és bàsicament és qui té el poder, qui marqui les directrius, i després parlarem de Catalunya i de tot cap on podem anar. Situació de l'estat espanyol. Pensem que la política d'energia ha tingut una relació que ha estat poc transformadora, poc democràtica i sobretot beneficiosa per la butxaca d'alguns. Jo crec que això és un consens que tindríem tots aquí plegats. Hi ha hagut portes giratòries, prop de 100 càrrecs que hi ha hagut els diferents governs que hi ha hagut des de la recuperació, o com a mínim des de la mort del Franco, han acabat en grans energètiques. Tenim la condonació, sabeu també, de les despeses de transició de la competència. Us en recordeu quan l'Aznar va privatitzar les grans empreses energètiques, que havia començat en el darrer govern del PSOE. Curiosament, ni el govern del PP ni el govern del PSOE, que van tenir ocasió, perquè estava marcat per llei, per recuperar tots aquests diners, no ho van fer. 3.500 milions d'euros públics desapareguts i regalats directament a les energètiques. Tenim el tema de la gestió dels residus nuclears. Com sabeu, són residus que poden durar uns 100.000 anys aproximadament fins que no es descomponen del tot. Doncs clar, segons Enresa, en funció de les xifres, estem parlant de 17.000 milions i escaig, 18, 19, en funció de les xifres, però parlem de 20.000 milions, per exemple. Actualment, aquests 20.000 milions, o sigui, només per gestionar això, lògicament, per gestionar aquests residus durant 100.000 anys, encara que estiguin emmagatzemats, això no està computat, doncs actualment les energètiques que tenen titularitat de centrals nuclears només hi han posat una tercera part. Per tant, ja en direm com ho fem. També la condonació de deutes dels bancs, que en direu, hosti, quina relació té a veure? Doncs com sabeu, l'IBEX 35 està tot entrellaçat. Els bancs
són copropietàries energètiques, les energètiques, tot va lligat. L'IBEX 35 al final és com una gran família, cadascú que interpreti la gran família com cregui convenient, però ja s'entén perfectament. L'impost al sol, que sortosament s'ha tombat darrerament. La finalització de les retribucions d'energia renovable pel Partit Popular, també com sabeu, això va deixar no només grans inversors locals, grans inversors internacionals i que els tribunals de la competència a nivell internacional s'han anat tombant tots, sinó també amb moltíssims petits propietaris. Els de, si hi ha algú d'aquí que sigui d'en Pierre, ho sabreu molt millor que qualsevol de nosaltres, gent que posava la seva jubilació, els seus estalvis, per dir, doncs mira, ara tindrà una jubilació perquè jo, sent pagès, doncs em dona el que em dona, sobretot a la zona de Ponent, aquí a Catalunya, em dona el que em dona, doncs amb això podré anar tirant. Doncs clar, una cosa publicada pel BOE, que curiosament després deixa de ser paper mullat, doncs ostres, doncs la gent perd els estalvis. Inversions fallides per mala planificació sobre producció. Com que el Pep Sales ha dit que no hem de parlar de PowerPoint, jo no us explicaré PowerPoint, us ensenyaré PowerPoint. El govern és el que ha de fer els excels, conjuntament amb la societat civil, però sí que sabeu que aquí pràcticament si portéssim la població d'Alemanya a l'estat espanyol no tindríem necessitat de generar energia nova, perquè podríem generar-la amb tot el que tenim, tant nuclears com centrals de cicle combinat. Però estem parlant de centrals de cicle combinat, o ara també recentment sabeu que s'ha tombat el projecte MICCAT, que era la connexió gasística de la península a través de Catalunya cap a Europa. El Càstor, a mi em dona la circumstància, no només que vaig tenir la sort i el privilegi de ser el ponent relator de la Llei de Canvi Climàtic, sinó que ara tinc també la sort, el privilegi o la desgràcia, segons com ho mireu, de ser el president de la Comissió d'Investigació del Càstor. Sabeu com va anar tot una miqueta, i si no ho sabeu podeu connectar-vos cada 15 dies al canal Parlament, que són, les compareixences són públiques, i allà s'explica tot el despropòsit, especulació financera, amiguisme, probablement. Una cosa que ha fet de que immediatament, quan un cop es va desestimar arran dels terratrèmols i tot plegat, al cap de 4 o 5 dies literals, el Florentino Pérez i l'empresa subsidiària se'ls hi donés 1.350 milions d'euros. Que si comencem a computar tot el que ha costat amb la factura del gas que ens han incorporat a tots i cada un de nosaltres que fem servir gas, més els interessos, se'n va cap a 1.700 milions o, segons l'Organització de Consumidors i Usuaris, més de 4.730 milions d'euros. 4.730 milions d'euros. O sigui, imagineu-vos tots aquests diners que us he anat dient, els baixem aquí baix en bitllets de 500, públics, de tots, i els comencem a cremar. És com si haguéssim fet el mateix. Però en aquest cas, han anat a la butxaca d'algú, casualment. En el model energètic que tenim actualment, contaminació atmosfèrica i canvi climàtic. Les 10 empreses més contaminants de l'estat espanyol, 7 són energètiques. I no estic parlant només de gasos d'efecte hivernacle, Estic parlant de tot tipus de contaminació atmosfèrica i estem parlant, lògicament, d'Endesa, l'antiga gas natural finosa ara Naturgy, Repsol, EDP, Cepsa, Iberdrola i Viesgo. Com sabeu, també, doncs, el model energètic actual, això s'ha dit abastament amb tots els congressos que hi ha hagut i amb totes les ponències, té unes externalitats, que en aquest cas ja sabeu que les compartim o les patim a la factura, però lògicament unes externalitats negatives tremendes, els residus nuclears, la producció, l'extracció de l'urani que es fa en països tercers, generalment amb poques qualitats ambientals i fins i tot amb poques qualitats laborals, l'exportació de petroli i de gas, que si us hi fixeu, a excepció pràcticament de Noruega, no hi ha cap país que tingui aquests recursos que sigui una democràcia plena, o sigui, el concepte de maledicció dels recursos amb aquest tema està claríssim, sinó que a més, és tot això que afecta i la factura. O sigui, és una combinació fatal. Amb aquest model energètic, doncs, no se'n beneficien ni els països productors d'energia ni els consumidors, que som nosaltres. Sabeu també, a nivell europeu, el mercat del CO2, que s'ha demostrat bàsicament ineficient. Fins ara, els últims mesos, no ha començat a pujar el cost del CO2, però ho feia perfectament rendible, o sigui, com una externalitat petita a pagar per les grans empreses i poder contaminar com si no passés res i sense transformar el seu model productiu i energètic. Un mercat energètic a nivell de l'estat espanyol incompetent, ja sabeu que va amb tot el model aquest, doncs, que al final, generalment, si exceptuem tot el que és les hidroelèctriques, però que també estan dins el model aquell de beneficis caiguts del cel, les hidroelèctriques conjuntament amb la nuclear i el cicle combinat i moltes altres, al final són les que acaben marcant
el preu final. I amb el model que estem tenint ara, amb aquest mercat, és la més cara de produir i la més contaminant és la que ens marca el preu. O sigui que estem fent el contrari d'un model de mercat liberalitzat i transparent. Sí que s'ha de reconèixer doncs, que combinem ara l'estat espanyol, jo és de les poques coses que parlaré tenint en compte el judici d'avui, les dues úniques coses que puc parlar bé del govern espanyol és que és un govern paritari, això sí que és una cosa que s'ha de dir, i la ministra Rivera, com a mínim, s'ho creu molt més que tots els que han passat junts en aquest càrrec. Hi ha algunes coses que s'han de millorar, i algunes disfuncions, però comparat amb tota la resta, glòria. Glòria. I això ens permet fer molts canvis. Però clar, us puc parlar d'Espanya, però també, lògicament, us puc parlar de Catalunya. Aquí a Catalunya, jo crec que la història fins i tot és més dramàtica encara, perquè tenim poques competències, certament, alguns voldríem tenir-li el 100%, per això volem ser un estat, una república catalana, però és que amb les poques competències que hem tingut hi ha hagut poca voluntat transformadora. Hi ha hagut descoordinació entre departaments. Aquí els de l'ICAT, vull dir que això hi ha moltes reunions que hem tingut i que n'hem parlat. Si has de demanar un permís amb aquest departament, l'has de demanar a l'altre, aquest fins que no et contesti, que l'altre que no sé què, que aquest t'ho permet, aquest altre no t'ho permet. Que això és competència del Departament de Territori i Sostenibilitat, però no, però clar, això ara va l'agricultura, no, ara aquest va aquest altre d'aquí. Doncs clar, temps. Fer-ho des de dalt i no des de baix. Jo crec que aquestes coses de l'apoderament de la ciutadania és d'aquelles coses que hem de començar a fer bé. I el que crec que és el més important, no creure-s'ho. Hem tingut amb tots els colors polítics, amb tots els colors polítics, passivitat. Passivitat. Aquí a Catalunya, com sabeu, vam ser els pioners en moltíssimes coses. També ara que estem parlant d'energia, estem fent celebrant efemèrides, també, si us en recordeu, també la vaga de la canadenca, que va ser la primera gran energètica de Catalunya, la Barcelona Traction Light and Power, doncs va ser la que va fer els grans pantans al Pirineu, però també gràcies a la vaga dels seus treballadors va ser el segon lloc d'Europa a tenir les 8 hores. Vull dir, per tant, també, tant per dalt com per baix, es va fer molt bé. Però aquí ens ha faltat això. Falta de personal als òrgans competents. Jo crec que estaríem d'acord a l'hora de trametre tots els permisos, ens falta personal, a moltíssims òrgans. Començant per l'ICAEN i continuant amb moltíssims més. Una cosa que també tenim aquí a Catalunya, tenim, i em sap greu si algú aquí que ho representi, però tenim un monopoli literal d'Endesa Distribució. Tenim un monopoli. I aquí, quan te vols connectar, costa per les empreses que es vulguin connectar, que volen fer parcs energètics, o fins i tot pels particulars. I puc parlar en propietat de causa perquè tinc plaques solars a casa. O sigui, entre aquest model privat de gestió de la distribució i el model públic, la combinació és fatal, és la tempesta perfecta per l'inoperància. L'actitud burocràtica, lògicament hem de fer un model digital, lògicament hem de transformar el país, hem de fer una república digital, que es diu, però fins que no fem una revolució burocràtica, no farem la revolució energètica. I això és d'aquelles coses que hem de tenir en compte. Sistema legal que és tan garantista que acabi sent frenista. És això que vull dir, que hem de donar tant de temps d'exposició pública, hem de fer-ho tot també, que al final no fem res. Ara no veig el Pep Puig, abans que t'has canviat de seient, allò que un dia en parlàvem, no?, de viure de l'aire del cel, bueno, aquí els companys que parlaran suposo de les mitjanes que estan de tramitar un parc eòlic, clar, és que hi ha hagut parts de dècada, o sigui, generalment els parts duren 9 mesos, hi ha hagut parts d'una dècada. Jo crec que la maternitat ha de durar 9 mesos com a màxim, no 10 anys. I crec que amb això estaríem d'acord. El que també ha faltat moltíssim, instal·lació d'energia, com passa a l'immensa majoria de llocs, de proximitat al lloc punt de consum. O sigui, l'instal·lació preferentment ha de ser de quilòmetre zero, en espais ja antropitzats i en espais ja degradats, allà on hi ha els grans consums, i això inclou les grans àrees metropolitanes. Les grans àrees metropolitanes han de començar a tenir un paper actiu i no passiu, que algú altre ja fa l'energia, els polígons industrials el mateix, sinó que han de tenir un paper actiu en aquest sentit. També una cosa que aquest, abans també n'hem parlat amb els d'Eolicat, això també és casualitat, que estiguem avui junts. Sí, potser per això Pep Sales m'ho ha fet canviar, potser havia d'estar al dematí. És mirar, i amb això va ser la manera que ens vam conèixer amb el Jaume,
com fer que aquests territoris, que generalment són de rendes baixes, amb població envellida, amb grans problemes de despoblament, la solució no la tenen ells, la solució és plegat de tots plegats i canviant el sistema productiu. Perquè si les grans ciutats, al cap i a la fi, serà així, igualment necessitaran proveir-se d'energia fora del seu terme municipal, com fer que aquests municipis tinguin algun tipus de compensació? No estic parlant de compensació econòmica, només és debatre-ho o parlar-ho, perquè se'n beneficien d'allò que instal·len allà i que la seva aportació territorial tingui alguna compensació que eviti els problemes que tenen. Perquè aquell territori ha de ser bo per implantar qualsevol instal·lació d'energia, però també ha de ser positiu i ha de ser un al·licient perquè aquell territori, si és tan bo per produir energia, serveixi també com a territori per viure-hi. I això és el que ens està passant. Jo vinc d'un territori, la Conca de Barberà, ens trobem que el 100% dels parcs eòlics estan del Llobregat per avall. Ens trobem que tenim les tres nuclears i la quarta que està congelada. Ens trobem que tenim la immensa majoria d'abocadors industrials de Catalunya, en comarques com per exemple la Ribera d'Ebre, que pràcticament no té indústria. A Riba-roja es farà un gran abocador de residus industrials. A Tivissa ja n'hi ha un. D'on ve aquests residus? Doncs venen d'aquí. Però clar, això és un entredebat, que lògicament aniria pel tema del model d'economia circular. Però són d'aquests debats que també hem de tenir en compte. Catalunya, com sabeu també, té una alta dependència nuclear. Si gairebé podríem dir que estem al podi de països més nuclears del món. I això sabeu que estem parlant de països com Japó, França, algun país bàltic, de les antigues repúbliques, d'Estònia, Letònia i sobretot Lituània, i estem al podi. O sigui, més del 50% de l'energia que es fa en aquest país ve d'origen elèctric. I amb això, ara agafo el Jaume, perdona que et tingui aquí, però te faré servir d'exemple per moltes coses. L'altre dia el Jaume comentava, feia una piulada molt bona, queixant-se de tot el procediment que s'està fent i de que no anem accelerats, que no anem al ritme que hauríem d'anar. I llavors me'n recordo que una persona coneguda comuna, la Helle Kender, que és danesa, i n'has dit una danesa, no que ho diem nosaltres, li contesta, diu, però no havíem de ser la Dinamarca del Sud? Doncs ni la Dinamarca del Sud, ni del centre, ni de la dreta, ni de l'esquerra, ni de dalt, ni de baix. O sigui, ara mateix a Catalunya, tant de bo fóssim una república, però si fóssim una república, estaríem a la cua de la Unió Europea. I si som comunitat autònoma, estem a la cua com a comunitat autònoma. I aquesta és la conclusió, per això el que es deia, que és una història trista i lamentable. O sigui, mirem-ho com ho mirem, no complim les expectatives que nosaltres ens hem posat sempre com a país. Perquè aquí tenim diversos problemes. Una, sempre tenim el problema, i és un problema bastant gros, jo crec que és de concepte i de paradigma de país, que som els millors a dir que som els millors. I és mentida. Som els primers a pujar al tren i després som els primers a baixar-ne. El primer molí que vau instal·lar, com va ser, el 80... quan? 84. Ara està, si no falla memòria, al Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa i ja està, no? I després ve un buit, un desert, tremendo. Plaques solars, també el mateix. Clar, això és un desastre com a país. Si no ens comencem a posar les piles, doncs fatal. I llavors, si no ens posem les piles, què ens passa? Que també suposo que sabreu que ara fa una setmaneta i escaig, i això també m'ho recordava l'Assumpta Ferran, que aprofito per dir que som originaris del mateix poble, l'Espluga de Francolí, i totes les intervencions que faig sempre busco una excusa per dir d'on soc, perquè cobro una comissió de l'Oficina de Turisme. Doncs clar, si no ens espavilem, què passa? La ministra Ribera i les grans energètiques van pactar un tancament gradual de nuclears fins al 2035. Avui, com s'ha recordat al dematí, nosaltres vam marcar la llei de canvi climàtic, vam marcar el tancament el 2027, amb tot el que significa doncs que ens necessitaríem més de 1.000 megawatts renovables cada any fins al 2030, uns 12 gigawatts en total. Doncs, si això pactat entre les energètiques i la ministra que deien, diu, escolteu, el 2035 tot és tancades, després ja veurem portar molts residus, que això encara no està clar, tot és tancades, però clar, el que us deixarem la potestat és que els que teniu la majoria, o sigui, no per unanimitat dels socis accionistes, sinó els que teniu la majoria de l'accionariat de cada central, decidireu quan tanqueu. Iberdrola,
Ja sabeu que fa dies que diu que se'n vol desfer, però Endesa no. I qui té la majoria o el 100% de la propietat d'alguna de les tres centrals nuclears? Endesa. Per tant, tindrem un cinturó d'aquesta edat nuclear fins al 2035. Quedeu-vos amb això, un cinturó d'aquesta edat nuclear. Això què significa? Que si fan més del 50% de l'electricitat, nosaltres ens marcàvem uns objectius al 2030 que superava això i arribarem al 2035 que no podríem fer-ho. Perquè clar, això sabeu, també la nuclear l'hem de tancar ja, però no és allò, com que és un pack que ve de 1.000 megawatts a 1.000 megawatts cada una, doncs has de tenir tot el backup, per dir-ho manera, tot allò que pugui suplir, tot de cop, preparat, i això no ho tenim. I clar, jo us deia que el 2017 hi ha l'esperança, perquè hem començat a marcar tot un canvi legislatiu, però també jo crec que també ha estat un moment també de gran eclosió de coses molt positives, molt maques, i que són fins ara l'excepció, però espero que sigui la norma. Vull dir, el projecte Viure a l'aire del cel, que molts d'aquí estic segur que també en sou partícips no només d'haver-nos sentit, sinó d'haver deixat quartos, i també, lògicament, la gran eclosió que ja venia d'anys enrere, que és Som Energia. Som Energia, jo crec que el 2017, sobretot amb les converses i els acords de París, s'ha posat en la mentalitat de l'imaginari col·lectiu d'aquest país, com a model 100% democràtic, 100% renovable, fet per la gent, model cooperatiu, o sigui, economia social. Ja sé que jo no hauria de parlar, però bueno, com que soc soci, sí que ho dic, doncs el 735, si no em falla la memòria, doncs clar, s'ha de dir, i això jo crec que és una cosa molt positiva. Per tant, sé que hi havia gent de Som Energia, baixeu-me la llum aquest mes, i que has fet publicitat gratuïta. Deixant de banda això, aquest és el panorama que tenim. Ara bé, quin objectiu tenim? La sobirania energètica, o sigui, un model 100% democràtic i 100% renovable. I si em permeteu llegir, us llegiré el que vam posar a la llei de canvi climàtic. Les mesures que s'adoptin en matèria d'energia han d'anar encaminades a la transició energètica cap a un model 100% renovable, desnuclearitzat i descarbonitzat, neutre en emissions de gasos d'efecte hivernacle, que redueixi la vulnerabilitat del sistema energètic català i garanteixi el dret a l'accés a l'energia com a bé comú. O sigui, aquí si veieu, amb aquesta definició hi ha tota una sèrie d'ítems que defineixin quin model volem. Un model productiu, un model econòmic, un model en certa manera polític, perquè volem empoderar la ciutadania. I això com aconseguir-ho? Doncs tenim dues coses, de moment, que aniran acompanyades d'altres cosetes. I avui, doncs, quan s'ha parlat el dematí el Manel per l'ICAEN, que no sé si hi és ara el Manel o ja no hi és, doncs, quan parlava del fet aquest, doncs, tenim la llei i l'instrument. La llei és la llei de canvi climàtic que ens fixa els grans objectius. I tenim el que es va presentar també el 2017, que són les bases per al Pacte Nacional per la Transició Energètica, que han de ser la que ens hagi d'anar marcant amb els excels, no amb els PowerPoint, sinó amb els excels, com hem d'anar fent. I l'execució ha de ser a través de l'Agència Catalana de l'Energia, que és el que va marcar la llei i que ens queda pendent de fer per executar-ho. La llei, què ens diu la llei? El 2050, 100% d'energies renovables. Mirem-nos-ho com ens ho mirem, des del principi, des del final, en primària, en origen o energia final. Societat neutra en emissions de gasos d'efecte hivernacle. El 2030, 50% de la societat d'origen renovable. Reducció del consum final d'energia fins al 27%. Que els vehicles motoritzats nous no siguin de combustió interna fòssil el 2030. Aprofito per recordar que alguns països han posat aquesta data on han posat abans, però són països que no fabriquen cotxes. I aquí, 2030, tenint en compte que som país fabricant de vehicles. Vull dir, superem a França, Alemanya i molts altres països. O sigui, això també és d'aquelles coses que cal tenir en compte. Pla de transició de tancament de nuclears només enllà del 2027. Reducció del 40% de gasos d'efecte de canvi climàtic respecte al 90%. Mobilitat compartida i autònoma i de fonts renovables, preferentment pública. Conversió de l'ICAEN, com jo us he comentat, en l'Agència de l'Energia com a ens propulsor. Abans, avui al dematí, algú ha preguntat, ha sortit la pregunta per aquesta banda, no sé si algú ho ha fet, no me'n recordo si encara està aquí, que era com es pagarà tot això. Bé, lògicament, els que ja han tingut bastants beneficis ho haurien de liderar i pagar-ho bastant ells. Però també, la llei de canvi climàtic, el que plantegem és que hi ha
un impost per emissions de CO2, ara de moment amb els vehicles, però després anirà per tots els sectors que tinguin emissions d'efectes de gas hivernacle, difuses o no difuses. Per què? Perquè això s'anirà al fons de canvi climàtic. Per què? Perquè el model antic ha de finançar el model nou. Per què? Perquè ho hem de fer, perquè això no va de si el Mariano Marzo o l'Antonio Turiel tenen raó, de si tenim més petroli o no tenim menys petroli. Això no va només de si hem de parar el canvi climàtic, que sí i que clar, i que ho hem de revertir-ho, sinó va de modificar d'una vegada per totes el model productiu energètic i que sigui 100% renovable i sobretot 100% ciutadà. O sigui, la conclusió, bàsicament, seria que ha de ser tan fàcil posar una placa solar com una antena de televisió. Això és l'objectiu en el qual la política ha de servir. La política no ha de ser perquè alguns se'n beneficien de no sé què, perquè aprofito també per dir que avui ha començat el judici a Madrid per posar urnes, però també avui ha sortit la sentència d'absolutòria de Catalunya Caixa de gent que va posar-se uns sobresous amb una entitat bancària en fallida, que també hi havia diners públics, perquè recordeu d'on venien les caixes. Diners públics també, eh? I es van rescatar també amb diners públics, i aquestes 60.000 milions d'euros a Catalunya Caixa, conjuntament amb Bankia, es van emportar el gruix de tot pla. Per tant, la política ha de ser una facilitadora i una milloradora de la societat, no benefici d'alguns, embutxacadora de beneficis d'alguns altres, sinó que ha de ser facilitadora, democratitzadora i una eina al servei de les persones. Jo no sé si tinc més temps o no, o per parlar del decret, jo sé que ells en voldran parlar o no. No sé, no, tu manes, si no, les preguntes. Escolta, per què no esperes i els trobes al final, eh? Val. Doncs, escolta, ho deixaria aquí, si voleu, després podem parlar del decret, però simplement per dir-vos que hem perdut moltíssim temps, però moltíssimes energies, sobretot als ciutadans i les empreses i les cooperatives que heu anat a presentar papers, a demanar permisos, a intentar transformar la societat cap a un nou model. I el que sí que us puc dir és que, com a mínim, ara els que estem a favor del nou model ja comencem a ser majoria i no tingueu cap mena de dubte que ho exercirem. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Ferran. Em sembla que ha quedat molt clar i esperem que es compleixin els teus desitjos en aquest sentit. Bé, Víctor, sempre vens ara, doncs... Molt bé. Tu toques de peus a terra o mous per als aires? Perdó? Si toques de peus a terra o vols parlar per l'aire? Home, nosaltres toquem bastant de peus a terra i per això vinc a parlar de l'Observatori de les Energies Renovables, que vam crear doncs, l'any passat, precisament per intentar tocar de peus a terra, no? Perquè tot això que estem parlant sona molt bé i són molt bones intencions i la llei de canvi climàtic doncs, ens posa uns objectius doncs, molt ambiciosos, però nosaltres precisament ens vam preguntar bueno, i això, com ho farem i realment com ho seguirem. I ens vam veure amb la necessitat de dir, bueno, escolta, creem un observatori entre les associacions i organismes que estem doncs, en el món de les energies renovables, que faci un seguiment anual i que vegi una mica si anem cap al bon camí o no i per què. I per això avui no vinc amb el barret d'EolicCat com habitualment, sinó que vinc amb el barret de l'Observatori, faré una presentació doncs, potser més avorrida, perquè el que fa l'Observatori és donar números i no fer el que fan habitualment les associacions, però és el que venim a fer. Llavors, bé, aquí teniu el llistat d'entitats, no el llegiré perquè són molts, són moltes les entitats doncs, que formen part de l'Observatori, però com deia, doncs, estem doncs, les principals associacions involucrades en el tema d'energies renovables, però també algunes entitats, diguem, doncs, com Pimec o altres entitats que representen empreses. Bé, aquí tenim... Això com va? T'apunta a algun lloc? O... No, ja està.
Bé, aquí és una diapositiva del que han de portar les energies renovables segons la llei que es va aprovar al Parlament, doncs, la llei 16/2017, que a l'agost del 2017 doncs, es va aprovar al Parlament i que és la llei de canvi climàtic. En aquesta llei el que es parlava és, bueno, que un dels objectius, com bé deia el Ferran, doncs és que de cara al 2030 el 50% de l'electricitat provingui de fonts renovables i de cara al 2050 doncs el 100%. Nosaltres vam dir que bueno, el 2050 doncs, està molt lluny, intentem fer un seguiment doncs, més proper i marquem els objectius de 2030 del 50%. I com que no hi ha en aquesta llei doncs, una planificació de com s'ha de fer aquesta transició, doncs, el que vam fer és una línia recta. I per tant, aquí veieu doncs, la demanda, que és la corba blava doncs, que hi ha dalt, amb un creixement, amb un creixement doncs, bastant planer, però bueno, vam considerar un petit creixement de la demanda, i la generació actual, diguem, amb la línia groga, i la línia verda, doncs, que és la generació amb renovables, que doncs, a partir del 2017 doncs, fèiem una corba recta per cobrir doncs, al final el 50% de la demanda. Bé, és un objectiu com un altre, però per partir d'algun lloc, i això el que ens marca és doncs, al final doncs, com ha de ser doncs, la generació doncs, de cara al 2030 i el que, com veureu després, establim com a objectius any a any. No? Aquesta és una gràfica on es pot veure el balanç energètic, el balanç elèctric diari del 2018 en percentatge sobre la demanda. Les dades s'han fet tenint en compte la generació mesurada diàriament per tecnologia disponibles a la web de l'operador del sistema elèctric espanyol, i la demanda doncs, prové de les dades de la distribuïdora elèctrica a Catalunya. I veiem amb els colors blau, verd i groc el que són doncs, les fonts energètiques renovables, és a dir, la solar, l'eòlica i la hidràulica. Amb color vermell o amb color bordeus es veu els reactors nuclears, que és aquesta part més gran. Color violeta els cicles combinats que cremen gas fòssil, i el morat doncs, l'aportació de les instal·lacions de cogeneració que cremen també gas fòssil per generar electricitat i vapor. I la trama quadriculada, que és el que marca la diferència per arribar al 100%, doncs bàsicament són importacions, intercanvis elèctrics. Per tant, ja veieu que aquí es veu un primer problema, i és que som molt dependents de la nuclear. Una nuclear que, a més, també la llei de canvi climàtic doncs, aposta per tancar-la, i per tant, d'alguna manera, aquesta quantitat doncs, l'haurem de suplir per renovables, perquè si no, no té sentit fer aquesta transició energètica. Llavors, aquí teniu el pastís, doncs, com es veu això amb un pastís del que era la cobertura de demanda de gener a desembre del 2018. Bé, com és habitual, doncs, la part d'energia nuclear doncs, ha estat la primera tecnologia de generació d'electricitat, amb diferència. Aquest any ha cobert menys que l'any passat, només ha cobert el 44,7% de la demanda elèctrica total, amb 21 terawatts hora, un 13,3% menys que l'aportació de l'any 2017, sobretot a causa de la llarga aturada del reactor de Vandellòs, del Vandellòs 2, no? Entre març i juliol inclosos. Com s'ha cobert això? Pues s'ha cobert amb importacions, han augmentat de l'ordre d'un 41% més que l'any 2017, i també doncs, amb més hidroelèctrica, perquè pues ha sigut un any on hi ha hagut més hidroelèctrica. Destaca doncs, que les renovables no renovables, doncs, eòlica, solar, biomassa, residus domèstics i biogàs aporten menys que les importacions. És curiós, o sigui,
importem un 9,7% de la demanda i només generem un 7,95% amb renovables. És a dir, preferim comprar l'electricitat a generar-la amb renovables. Si ho mirem en termes de recursos energètics propis, només el 19,43% doncs, és d'origen renovable i per tant són propis, la resta doncs, o són importacions o genera electricitat que d'alguna manera s'importa. Parlàvem aquest matí a l'ICAEN doncs, que abans es comptava la nuclear com si fos autòctona i no ho és, no? O sigui, la importem tota. Bé, l'any 2018 ha estat de nou un any doncs, en blanc per lo que són les energies renovables a Catalunya. Com veieu, portem molts anys parats i això doncs, ja són 6 anys sense cap augment remarcable en la capacitat de generació elèctrica a partir de fonts d'energia renovable. L'any 2012 disposàvem de 4.024 megawatts i l'any 2018 l'hem tancat amb 4.064 megawatts. Per tant, tenim un augment de 40 megawatts en 6 anys, el qual vol dir 6,7 megawatts per any, que és un menys d'un 1% entre 2012 i 2018. Això vol dir un 0,2% anual, més o menys. Per posar un context, els càlculs que hem fet, segons la corba aquella que us hem ensenyat abans, entre el 2018 i el 2030 hauríem d'augmentar la capacitat de generació elèctrica en fonts d'energia renovables amb un 177%, és a dir, gairebé un 15% a l'any. És a dir, estem amb un històric del 2012 al 2018 amb un 0,2% anual i l'escenari és que del 2018 al 2030 hem d'anar un 15% anual, és a dir, multiplicar per 75. Com veieu, el repte és brutal i jo crec que justificava doncs, la creació de l'Observatori per veure com realment any a any què està passant. No? El 2017 un pot dir, home, doncs escolta, el 2018 un pot dir, home, doncs la generació elèctrica d'origen renovable ha augmentat un 19% respecte al 2017, però no ens fem il·lusions, poden semblar bones notícies i ho són, però la realitat és que ha estat perquè ha sigut un any hidràulic bo, millor que el 2017, i per tant el que ha influït aquí és la meteorologia, no la política, i per tant així no arribarem al 50% de energies renovables perquè no podem confiar en que cada any doncs, hi hagi més aigua. No? Per tant, el que hem de fer és canviar la política i no confiar només en aquestes dades. No? Bé, com podem cobrir el 50% de la demanda elèctrica de Catalunya el 2030? Doncs bé, l'escenari que us ensenyàvem correspon a aquest pastís, que com veieu és molt diferent al que ensenyàvem, el que tenim actualment. Hem considerat, i és un escenari que canviarem quan hi hagi un pla de l'energia que ens digui exactament com ha de ser aquesta transició, però de moment com que no hi és, doncs hem fet aquest escenari que fixeu-vos que encara contempla nuclear, és a dir, que hem considerat tancar dos de centrals nuclears, però encara en deixem un, i bàsicament substituïm tota aquesta energia nuclear per energia eòlica i solar, que són les dues tecnologies doncs, que en aquests moments poden aportar més més nova capacitat. No? I bé, el que hem fet és un escenari doncs, conservador, jo diria, però que significa doncs, instal·lar 300 megawatts de nova capacitat eòlica cada any, amb emplaçaments amb 3.000 hores, i això és molt important, després parlem, ara ho comentarem, però també 300 megawatts de nova capacitat solar fotovoltaica cada any en emplaçaments de 1.850 hores. Els dos números són impactants, tant en potència com a eficiència, perquè les eòliques que hi ha instal·lades al país en aquest moment no tenen una mitjana de 3.000 hores equivalents anuals i les fotovoltaiques tampoc, perquè això és una fotovoltaica que seria ja amb seguidors. Per tant, aquí això implica moltes coses. Primer, que hem de canviar tot el sistema de tramitació d'instal·lacions perquè ens hem d'afanyar i, a més, hem d'aconseguir que s'instal·lin parcs eòlics en llocs que siguin molt eficients, perquè no serveix de res instal·lar parcs eòlics en llocs que no fa vent.
perquè a part de que no produirem energia, a sobre ocuparem molt territori per generar aquesta energia, o sigui que, i a sobre sortirà cara. Per tant, si volem ser eficients, si volem ser competitius, necessitem posar els parcs eòlics en llocs on faci vent. I això vol dir doncs bé, replantejar-se la normativa que hi ha actualment. Per tant, caldrà tramitar, autoritzar i construir i posar en servei tot tipus d'instal·lacions, tant petites com mitjanes com grans, i aquí espai per tothom. Ens hem de dotar d'una regulació que ho faciliti. Amb l'actual regulació, amb el decret 147/2009, que és el que està vigent, no es poden assolir els objectius energètics i climàtics de la Generalitat que s'ha plantejat la Generalitat, bàsicament perquè aquest decret prohibeix fer parcs eòlics de més de 10 megawatts, en aquests moments no es poden tramitar projectes de més de 10 megawatts, i a més en fotovoltaica dificulta enormement per temes urbanístics les instal·lacions mitjanes i grans, i per tant doncs, bé, és un... no entenem que encara no s'hagi derogat aquest decret està obsolet, es va fer en un moment que es plantejava un concurs, aquest concurs es va fer, ha sigut un fracàs, només queda una zona doncs, en la que s'està tramitant encara un projecte, una tramitació de fa 6 o 7 anys i encara no s'ha construït, i per tant i només de les 7 zones que es van subhastar, doncs només n'hi ha una que estigui viva. Per tant, és un decret que no té sentit i fa molts anys que no té sentit. No entenem que fa molts anys que s'hauria d'haver derogat i bé, el que plantegem nosaltres és que es derogui i que seguim amb la tramitació anterior, que no era ideal, mentre es fa una tramitació nova que sigui més bona de cara a facilitar doncs, la tramitació de nous projectes. I caldrà fer de tot. Aquests són dos exemples de projectes que s'han fet darrerament, que són doncs una instal·lació doncs, d'autoconsum, aquesta de fotovoltaica que tenim aquí a l'esquerra, que és unes plaques fotovoltaiques de 180 quilowatts, que va fer Sud Renovables al centre Natació Sabadell, l'aerogenerador de viure a l'aire, que el teniu aquí amb aquesta fotografia aèria d'en Xula, que es va construir doncs, també i es va posar en marxa l'any passat, que és un aerogenerador de 2,3 megawatts a Pujal, no? I està molt bé, però clar, necessitem instal·lacions molt més grans i bueno, necessitem de tot, perquè si no podem assolir les xifres que estàvem parlant. Perquè no solament s'haurà de substituir electricitat renovable amb electricitat renovable a l'actual generació d'origen nuclear i fòssil. També cal electrificar el transport i electrificar la indústria, perquè si no, també hem vist aquest matí que és la part més important i per tant si no electrifiquem aquesta part no aconseguirem objectius renovables importants. I això no sé si pensem, per exemple, els consums energètics que tenen doncs, els processos industrials que hi ha a Tarragona, doncs, les químiques de Tarragona, doncs, això ja us podeu imaginar el que és. Per tant, crec que l'escenari que hem fet a l'observatori és un escenari molt modest, i així tot, ja heu vist el que significa, per tant, bé, ens hem d'espavilar i molt per poder tirar endavant això. Això és una instal·lació fotovoltaica de 300 megawatts, és a dir, el que caldria instal·lar a Catalunya cada any, que genera 350 gigawatts hora, que és equivalent al consum elèctric de tot Bordeus, i bé, que això s'ha instal·lat doncs, a França i que va requerir uns 10 mesos de treball i una inversió de 360 milions d'euros. Una com aquesta és la que hauríem de fer, o una com aquesta, o moltes dividides, però perquè veieu una mica el que significa, doncs cada any doncs, d'aquí del 2019 al 2030. I amb eòlica, un altre exemple, doncs, aquest és un parc eòlic als Països Baixos, que són 26 aerogeneradors Enercon S126, que són 7,5 megawatts cada un, déu-n'hi-do, són uns bitxos. Si veieu aquí al costat, se'n veuen uns de petitets, que no són tan petits, no sé quina potència, però segurament bueno, deuen tenir uns quants anys, però bueno, perquè veieu com avança la tecnologia.
Bé, doncs, aquest parc són... quan són? Bueno, aquí veieu 21 aerogeneradors i en necessitaríem 40 com aquests cada any a Catalunya. Aquí en veiem, ja et dic, aquí en veiem només 21. Bé, i el que veiem, doncs, en resum, és que ens cal espavilar molt, que anem molt tard, com heu vist no hem fet la feina, Catalunya va molt, molt enrere amb el tema d'implantació de energies renovables, hem passat 6 anys doncs, sense fer absolutament res i bueno, hem de canviar totalment perquè a més bé, el que estem veient és que tenim 3 centrals nuclears operatives que ens hem plantejat tancar-les però que tot apunta que no es tancaran si seguim així perquè una de dos o no les tanquem o fem renovables o si no comencem a importar electricitat de forma massiva dels territoris del voltant, és a dir, construïm línies elèctriques. Per tant, aquests són els 3 escenaris. Jo crec que està clar que el més atractiu és fer renovables perquè a més suposa una oportunitat de creació de llocs de treball, de generació de nova indústria, en fi, de tota una tecnologia nova que podem aprofitar-nos, que ja vam perdre un primer boom perquè l'hem perdut, altres llocs doncs, el van aprofitar molt bé, Navarra és un exemple, aquí no el vam saber aprofitar i sempre hem anat com tard. No? I ens pot tornar a passar el mateix, que tornem a anar tard i després hem de fer les coses cuita corrent i no aprofitar les avantatges i oportunitats que tenim al davant. Per tant, crec que aquestes són les alternatives i bé, és hora d'actuar. I per actuar, nosaltres tenim aquests punts. Bàsicament hem de derogar el decret 147-2009, aquest és fàcil, però jo porto 4 anys reclamant-ho i no me'n surto. S'ha d'aprovar el Pacte Nacional per la Transició Energètica, s'ha de tramitar una nova llei d'energies renovables o un decret que desenvolupi els apartats energètics de la llei de canvi climàtic per poder tramitar totes aquestes instal·lacions que s'han de tramitar i posar en marxa procediments de tramitació abreujats per aprovar i implementar projectes de generació renovable de capacitat mitjana i gran per en el menor termini possible. I això és una mica les conclusions de l'observatori i que bé, espero que puguem doncs, tirar endavant. Molt bé, moltes gràcies. Jaume, tu continues ara per l'aire. Tu sí que vas per l'aire ara. Bé, bona tarda. Moltes gràcies, Joaquim, per convidar-nos a l'Associació Eòlica de Catalunya una altra vegada a debatre i a queixar-nos, perquè sempre ens estem queixant. El Ferran ha parlat de 4.700 milions d'euros, el cost del Càstor, oi? Segons una associació... Una associació de consumidors i usuaris, exacte. 4.700 milions d'euros. Fer 300 megawatts eòlics, desenvolupar-los, tramitar-los, aconseguir l'autorització, construir-los, posar-los en servei, val 3.900 milions d'euros. O sigui, per tenir les dades en context. Cremar 4.700 o posar sobre el territori 3.900. I un altre assumpte. Nosaltres els Excels fa molts anys que els estem fent. Escolta, per tant, tindreu PowerPoint. O sigui, ara tindreu PowerPoint, quan pugui ser. Molt bé. El món, no sé si ens mira o no ens mira, però el que no fa és esperar-nos. No ens espera, el món. No ens espera. A Catalunya no l'espera, el món. I amb energia, menys. Aleshores, jo parlaré poquet de Catalunya, parlaré al final de Catalunya, perquè al començament he decidit parlar, centrar-me en el títol de la ponència, reptes i aportacions de les empreses fabricants d'equips i promotores i instal·ladores de parcs eòlics. Reptes,
la indústria, com els enginyers industrials, oi? Quan se'ls hi posa un repte per davant, no s'espanten amb el repte. L'afronten, l'ataquen de cara per solucionar-lo, per donar, perquè són, és això el que fan els enginyers, oi? Buscar solucions als problemes i implementar-les. Jo posaré dos exemples. Un, què està passant ara a l'estat espanyol peninsular, que no és Catalunya, amb l'energia eòlica. Què està passant? El primer. I el segon, com s'ha construït i posat en servei el primer parc eòlic marí flotant del món, a Noruega, amb la participació de fabricants de béns d'equip de Galícia, el País Basc, Alemanya i Anglaterra, com a mínim. Com s'han muntat els aerogeneradors, etc. A l'Espanya peninsular, que no és Catalunya, en aquests moments s'estan muntant 4.608 megawatts de generació eòlica i estaran operatius abans del març de l'any 2020. De l'any 2020. I això ja veurem què significarà. De moment el que significa és que s'han començat les obres amb els emplaçaments i que els components d'aquests parcs comencen a bellugar-se per les carreteres de l'Espanya peninsular, però també pels mars del món. Com per exemple aquest vaixell, que ara deu estar començant a donar el tomb a la península Ibèrica, està a la Mediterrània en aquests moments, deu estar enfilant l'estret de Gibraltar, camí cap al Ferrol, que és on va, venint de la Xina. És a dir, ha passat pel mar del Japó, ha remuntat Borneo, ha anat per l'oceà Índic, ha passat el canal de Suez, ha entrat al Mediterrani i porta 156 pales per 52 aerogeneradors que estan muntant enginyers catalans a Valladolid, perquè aquí no poden. Se'n van a Valladolid, perquè si no els foten fora de la feina. I guarden la feina construint parcs eòlics a Valladolid, aquests enginyers catalans. A tres pobles de Valladolid. Aquí veiem el recorregut d'aquest vaixell. Es diu Si Chiang Si Jing, aquest vaixell. 160 metres d'eslora, perquè cada pala fa, me sembla que 50 i pico de metres, i 43 de mànega. Surt el 8 de gener del port de la Xina i arriba dissabte al matí, al Ferrol, a les 11, i els enginyers catalans estaran allí esperant-lo. La pena és que aquestes 156 pales no s'hagin pogut fabricar aquí. I no s'han pogut fabricar aquí perquè el Partit Popular va boicotejar durant 5 anys les energies renovables i ara hem de fer 4.600 megawatts en un any. Si haguessin fet un pla, i atenció als polítics catalans que ara estan pensant en aquest pla fins a l'any 2030, Ferran, per favor, si haguessin fet un pla, aquestes pales es podien haver construït aquí, perquè la tecnologia i les fàbriques hi són. És una revolució les carreteres espanyoles en aquest moment. És una revolució. Aquestes pales han d'anar des del port de Ferrol a Valladolid, per carretera, amb transports, no sé si serà aquest el transport, però els reptes, Nosaltres podem fer el que vulguem, pràcticament, amb aquestes pales tan grans. No és problema les carreteres. Tenim mecanismes per poder-les transportar d'una manera segura i sostenible fins a l'emplaçament i que comencin a generar energies netes, aquests aerogeneradors. El 2020 març, a partir del 2020 març, si tots aquests projectes es posen en servei, potser no tots, però la grandíssima majoria s'hi posaran, l'estat espanyol, la península, l'estat espanyol peninsular, hi haurà 23.000 més 4.600, doncs 27.600 megawatts de generació eòlica. Comença l'època de l'energia eòlica, s'acaba l'època del predomini nuclear a l'Espanya peninsular. L'energia nuclear mai més serà la primera font de generació, mai més. A partir del 2020 els parcs eòlics seran sempre la primera font de generació. Això és un canvi de trons. Però nosaltres ens quedarem en el racó, els catalans en el racó, perquè el 2020 no haurem fet absolutament res. Cap d'aquests 4.608 megawatts nous es muntarà a Catalunya. Zero, ni un. Per tant, comencem a estimular-nos de pensar de que això ho hem de fer. Perquè al cap i a la fi tampoc és tan complicat de fer això. S'han de mobilitzar les pales,
S'han de mobilitzar les pales, s'han de mobilitzar les torres, s'ha de mobilitzar la gent que ho treballi, s'han de fer forats, s'han d'omplir de formigó, s'han d'apuntar les torres, s'han de pujar amb grues, les pales i es posen en marxa els molins de vent i punt i a part. Banc de Sabadell està finançant aquest parc. Banc de Sabadell, bueno, està a Alacant ara, però bueno, és un banc català, evidentment, que és un banc català. Està finançant aquest parc a Burgos, està construint. Primer exemple, primer repte, superadíssim, superadíssim aquest repte. Segon repte, el parc eòlic marí aquest, que s'ha construït a Noruega, on han participat els gallecs, els bascos, els anglesos, els escocesos, els alemanys, els polonesos, etc. I ho ha fet una petroliera, que es diu Equinor, no sé si us sona gaire, Statoil potser us sona més, Statoil. Avui aquesta petroliera ha anunciat que comença, que ha firmat, ha signat ja un contracte per construir un segon parc eòlic marí flotant al costat de dos jaciments petrolífers a Noruega per subministrar el 35% de l'electricitat que utilitza aquests camps petrolífers. 11 aerogeneradors de 8 megawatts cadascun. Aquests que veurem aquí són de 6. Avui ja s'ha signat i l'any probablement 20 estarà en servei aquest parc. Què ha passat aquí? Doncs, bueno, aquí, doncs mira, aquí tenim dues estructures de flotació, se n'han fet 5 perquè són 5 aerogeneradors, s'han construït a Galícia, ho ha fet Navantia, a les drassanes de Fene, 91 metres de llarg cadascuna, 14,8 metres de diàmetre, 3.500 tones cadascuna. I això ho han portat unes enginyeres franceses de Technip, ho han portat, bueno, aquí el recorregut és més curtet, perquè clar, passen pel canal de la Mànega, se'n van cap a un fiord de Noruega i allà es munten des de Galícia. Aquestes noies ho han dirigit l'operació, evidentment ho han portat elles, ho han portat unes barcasses, naturalment, i ho han portat cap allà, tota la logística a càrrec de Technip. Per fer què? Per verticalitzar-les, perquè això s'ha de verticalitzar. Es buida l'aigua, s'omple d'un llast d'un material pesant i compacte, es verticalitza i després ve una grua xinesa que és capaç d'aixecar 14.000. Veieu la diferència de l'estructura aquesta flotant que hi ha baix, és aquesta bèstia grossíssima de 91 metres que veiem transportar-se. Doncs la col·loca, aquesta grua xinesa que pesa, que aixeca 14.000 tones, la col·loca. I això ho fan en un fiord noruec. Bueno, ho fan, no, ho han fet, ho van fer l'any 2017, això. I després ho arrosseguen verticalitzat. Ho arrosseguen verticalitzat amb dues formacions de dos aerogeneradors més una tercera d'un aerogenerador. És a dir, els reptes a la indústria eòlica ja veieu que no ens espanten gens. I no ens espanta això, no ens espantarà fer 300 megawatts cada any a Catalunya des d'aquest any 2019, si poguéssim, que no podrem, fins a l'any 2030. No ens espanta gens i a més ho faríem i som capaços de fer-ho perquè tenim uns enginyers que busquen solucions perfectíssimament qualificats per fer-ho. Aquest és el recorregut que s'ha seguit amb les dues formacions verticalitzats en grups de dos grups de dos i un grup d'un. Des de la illa d'Stord, en aquest fiord noruec, fins a davant de les costes de Peterhead, al nord-oest al nord-est d'Escòcia. Si poseu Highwind Scotland al Google i poseu Sturgeon Nicola al Google, veureu, si ho poseu tot junt, veureu unes fotos magnífiques fetes per la primera ministra d'Escòcia en un vol d'helicòpter sobre aquest parc eòlic marí tan sensacional. Aquesta és la disposició final del parc, 5 aerogeneradors, quan es va connectar la xarxa elèctrica escocesa a l'octubre del 2017. Molt bé. I aquí què? Doncs aquí això, l'hem de repetir contínuament, aquesta és la clau, és l'obra del Ferran, això, la llei del canvi climàtic. I nosaltres el que hem de fer és complir-la. El Ferran la redacta i nosaltres hem de fer és complir-la, aquesta llei. I aquí el que diu és 2030, 50% de demanda elèctrica de Catalunya subministrada en fonts d'electricitat renovables, fonts d'energia renovables, i el 100% el 2050. I a més també diu que les nuclears s'han de tancar l'any 2027. I ens ho has posat molt complicat, Ferran, la veritat. Però bueno, ho provarem, és un repte, ho provarem. No anem bé, ja s'ha insinuat abans, no anem bé. Aquesta és una
diapositiva en la que hi ha la capacitat instal·lada a Catalunya. Des del 2013 no se n'ha posat en servei cap. Un molí, sí. Un molí, sí. 2,35 megawatts, un molí. Però parc eòlic, com a tal, no n'han posat cap. I en necessitem, nosaltres comptem, que necessitem 300 megawatts eòlics cada any per fer front al repte del Ferran. Aquests 90 que s'havien d'haver posat l'any 2018 no es van posar en marxa l'any 2018 i tampoc s'hi posaran aquest. I ja veurem si s'hi posaran el 2020, ja ho veurem. Però són aquests tres parcs eòlics que el delegat del govern de les Terres de l'Ebre va dir que s'havien de treure de la Terra Alta i portar-los allà on fos possible. Com pot dir això un delegat del govern? Després de 12 anys de tramitació, que no ho sap com funciona un parc eòlic, la tramitació. No el podem treure d'allí i no el traurem d'allí i el construirem allí, aquests 90 megawatts. Perquè si no ja ens podem despedir de la llei del canvi climàtic i del 50% i del 100%. S'ha de ser seriós, això, hem de ser seriosos. Aquest matí han sortit uns números aquí, no hi arribem. Amb els números que ha donat el director de l'ICAE no hi arribem ni bojos, Perquè el director de l'ICAEN diu fins al 2030 2.000 megawatts eòlics, nosaltres diem 3.600, i fins al 2030 4.700 nous megawatts fotovoltaics. Nosaltres diem 3.600, però ens apuntem en els 4.700, cap problema. O sigui, d'acord, 4.700, millor 4.700. Si fem només el que diu l'ICAEN, generarem 13 terawatts hora any amb aquests nous. Ho hem calculat una miqueta, ràpid. 13. Les nuclears en generen 24. Però com que diu el director de l'ICAEN que es tanquen totes les nuclears, significa que la diferència entre els 24 i els 13 els importarem. 11. Més 11 que ja importem. 22 terawatts hora. Això vol dir que Catalunya, l'any 2030... si la demanda creix tan petitament com estem pensant nosaltres que pot créixer, sense electrificar indústries i amb una petita electrificació del transport, etc., Catalunya augmentaria la seva dependència elèctrica en un 20%. És a dir, dependríem elèctricament de França i d'Espanya en un 30%. Si fem els números, si fem el pla aquest de l'ICAEN. Per tant, jo des d'Eolicat li diria a l'ICAEN que això s'ha de canviar, que no pot ser això. Que no pot ser això. Hem de ser més ambiciosos i aquestes importacions les hem d'intentar fer nosaltres. Però bueno, ja hi haurà temps de discutir-ho tot això, perquè és possible fer-ho això, és que és possible fer-ho això. És possible fer-ho, ja us ho mirareu amb més detall, tot i que Déu-n'hi-do el gran que es veu. Aquí hem comparat amb tres estats federats alemanys la situació de Catalunya, superfície i nombre d'habitants i densitat de població. Catalunya, 32.000 quilòmetres quadrats, números rodons, 233 habitants per quilòmetre quadrat, 811 molins de vent, a terra, només a terra. Els del mar no hi són, aquí, els del mar no hi són. Catalunya és fàcil perquè no en té cap, però Alemanya sí que en té, sobretot el nord del Rin, el Rin del Nord-Westfàlia en té. Han posat Brandenburg, han posat el Rin del Nord-Westfàlia i han posat Schleswig-Holstein. Schleswig-Holstein té la meitat de superfície que Catalunya, però té 3.661 molins de vent. Nosaltres 811. Nosaltres tenim 39 quilowatts per quilòmetre quadrat. Schleswig-Holstein tenen 442. És massificació eòlica, això? Què és això? Què és això? Escolta'm, no marxen, els de Schleswig-Holstein no marxen. I tenen uns tribunals competents, etc. i de tot. Brandenburg, una superfície bastant similar a Catalunya, 29.000 contra 32. 3.821, sobre un número aquí, són 3.821 molins. Catalunya, 811. Rin del Nord-Westfàlia, 3.700 molins, una superfície una miqueta més gran de Catalunya. És a dir, és possible per qüestions territorials. Potser em direu, la geografia d'aquests tres estats efectivament és diferent de la catalana, amb això us dono la raó, evidentment. Però la diferència de 811 a 3.600
dels 39,9 quilowatts per quilòmetre quadrat a 441 no es justifica només per la geografia, en el meu entendre. Per tant, possible és. I a més, això ens generaria una sèrie d'ocupació molt interessant. 3.900 milions és el que cal. 549 persones el 2018, ja les han perdut aquestes. Aquestes ja les han perdut. El nostre pla, l'Excel que justifica tot això, el van fer el 2017. I ja planificàvem el 2018. Aquestes 549 del 2018 les han perdut. També hem perdut les 1.220 del 2019 i estem a punt de perdre les 1.830 ocupacions de l'any 2020. Aquestes 1.830 de l'any 2020 és en la instal·lació, això és en la instal·lació dels components, en el muntatge, en la construcció. Aquestes són les que aniran fent els 300 megawatts cada any. És a dir, no són 1.830 més 1.830 més 1.830, sinó que són les 1.830 que treballen 11 anys seguits construint molins de vent per tota Catalunya. I la part de sota, 720 llocs de treball permanents, sous industrials a la Conca de Barberà, a la Terra Alta, a les Terres de l'Ebre, a l'Empordà, allà on fa vent. Allà on fa vent, potser una mica a l'Anoia també. Però allà on fa vent. Molins de vent a Barcelona no n'hi haurà. A Barcelona ja hi ha cicles combinats. Hi ha un munt de cicles combinats que rodegen Barcelona. I a Tarragona igual. Però molins de vent no, perquè no fa vent. No en fa de vent. Es posen les coses allà on hi ha el recurs. Hi haurà fotovoltaica, potser, a Barcelona. I aquesta és una gràfica molt interessant, que és l'última positiva, perquè després n'hi venen dues de molt negatives, per fer una miqueta de repàs. Aquí el que veiem és el flux de diners que cauen sobre el territori de Catalunya com a conseqüència de la implantació eòlica d'aquest programa, que no és un programa que va del 2017 originalment al 2030, que és quan hi ha l'obra. Els parcs eòlics duren 25 anys. Per tant, els parcs, els 300 megawatts que posem en marxa l'any 2030, estaran generant electricitat i transferint renda al territori fins a l'any 2055. Per tant, aquest flux de transferència de renda l'hem de comptar des del 2018-2017 fins a l'any 2055. I si el comptem en euros de l'any 2017, només us dono una xifra, resum, però bueno, és de l'ordre de l'any 2030, que és el pic màxim, quan estan tots els parcs en marxa, el territori rep 63,6 milions d'euros. 63,6 milions d'euros, comptant l'ICIO dels parcs dels 300 megawatts que es posen en marxa aleshores, més les transferències de renda per lloguers de terrenys, més l'IAE, més els convenis que pugui haver-hi amb els ajuntaments. En total, la transferència de renda del territori és de 1.470 milions d'euros, des del 2017 al 2055. I ara les males notícies. A Catalunya no estem parats des del 2013. Estem aturats des d'abans. Estem aturats des del 2007. El 2007, aleshores director general d'Energia va anunciar el nefast decret 147/2009, que deia que els parcs grans, els parcs eòlics grans de més de 10 megawatts, es traurien a concurs. A partir d'aleshores, cap promotor presenta parcs de més de 10 megawatts. Es paralitza. S'inunda l'administració catalana de miniparcs, 84 projectes. Cap d'ells al final s'ha construït, perquè va donar la desgràcia que es van quedar liquidat el sistema de retribució que hi havia en aquell moment. I ja no era rendible en aquells emplaçaments que es proposaven als miniparcs fer aquests parcs. Aquest gràfic el que mostra és en quins anys s'han presentat els projectes, per quina potència i quants. I si ho veieu, si mireu al costat, al dret, aquí mirant-me jo, al dret vostre de la gràfica, a partir de l'any 2013 ja no hi ha projectes presentats. Ja no hi ha projectes. I els projectes que es presenten el 2010, el 2011 i el 2012 són molts projectes petitonets que donen pocs megawatts, de 10 megawatts cadascun com a molt.
I finalment, i aquí resumim una miqueta des de la Unió Eòlica de Catalunya el que demanem, el que creiem que s'ha de fer, us presentem un gràfic que mostra el temps de tramitació dels projectes eòlics a Catalunya. Aquí veureu dues coses. Estan llistats tots els projectes que estan en servei en aquests moments a Catalunya. Els 811 aerogeneradors estan tots aquí. I el temps que ha costat tramitar-los cadascun d'ells. Si us fixeu a la dreta de tot, hi ha un que destaca que surt corrents, Això representa aquest gràfic, aquesta barra, representa el temps de tramitació de l'aerogenerador viure de l'aire del cel. És aquest, l'últim que s'ha posat en servei. Però només hi ha aquest. Vol dir que a partir del 2013, és el que veiem abans, el que dèiem abans, a partir del 2013 ja no hi ha hagut més projectes, només un molí, saturat el 2013, no se n'ha posat cap més en servei. I aleshores tenim algunes fites històriques aquí, importants, són parcs eòlics amb anys de tramitació. Des del dia que es lliura a l'administració el primer document, jo vull fer un parc eòlic, tingui vostè, fins al dia que comencen a rodar les pales. I tenim 13,7 anys el parc eòlic dels Escambrons, 10,1, aquest és més petit, té més mèrit, perquè només són 10 màquines, l'altre eren 16. Aquest només són 10 màquines i ha tardat 10 anys, un any per màquina. 12 anys va tardar el de la Fatarella, però també sabem fer-ho bé, perquè a la Serra de Rubió 17 màquines van tardar 2,1 anys. L'Administració General de l'Estat acaba de tramitar un parc eòlic de 300 megawatts a Cuenca amb 2 anys de temps. De 300 megawatts a Cuenca amb 2 anys de temps. Serà un dels parcs eòlics que es posarà en marxa aquest any 2019 o a començament de l'any 2020. Per tant, a fer els deures. A fer els deures i augmentar els objectius aquests de 2.000 megawatts que no anem enlloc amb ells. Moltes gràcies per l'atenció. Menys has deixat una mica glaçats amb això, eh? Ja. Sí, no, ja. Ens hem d'activar. Però ens has posat una motxilla que pesa molt, eh? I ens has creat molts dubtes. Perquè clar, es poden fer una sèrie de preguntes en aquí que jo no faré de moment. Però hi ha, que... hi ha possibilitat, no, de fer-les després? O... Sí. Aviam, i ara ja tenim la part fotovoltaica, que aviam si no és tan negra com l'eòlica. Gràcies, Joaquim. Bona tarda a tothom. Abans de regrair al Congrés que se'ns convidi a UNEF a formar part d'aquesta taula, és un plaer estar davant de vostès. Hi ha molts especialistes en renovables i compartir taula també amb vosaltres. Parlar després del Jaume també i de tots vosaltres serà complicat. Jo vinc a explicar, crec, també la situació de la fotovoltaica, que hi ha una presentació en PowerPoint que també porto, tot i que l'he fet bastant amb Excel, que consti. I bé, crec que l'avantatge de la fotovoltaica és que, com que les plaques són més petites, no? Tenim més facilitat d'anar-les muntant, però evidentment ens hem trobat amb molta dificultat i ens estem trobant amb molta dificultat. Però bé, també espero aportar alguna cosa d'optimisme i de realitat, sobretot de realitat. Molt ràpidament, dic que UNEF és la principal associació fotovoltaica d'Espanya i a Catalunya, aglutina més de 330 empreses, més del 85% de l'activitat. Una part important d'aquestes empreses està ubicada a Catalunya. I bé, entrant ja en matèria, jo vinc a parlar del context que ha posat el Víctor de l'Observatori d'Energia Fotovoltaica, doncs com hi hem de poder arribar i també
com hem arribat fins aquí, on estem, no? Una miqueta el diagnosi. I en, començo amb quatre dades estadístiques doncs, que també s'han dit, algunes ja les repetiré, les passaré més ràpid. Aquesta primera és la situació doncs, de l'energia fotovoltaica a Espanya, doncs, amb el tancament provisional de la red elèctrica. Doncs, l'any passat l'aportació ha estat un 3% de l'electricitat en el sector elèctric. I bueno, de renovables el 40%, llavors, com ja s'ha dit, Catalunya està força pitjor que això, està un terç més o menys, aquestes dades són del 2017, el Víctor les ha posat del 2018, per tant, encara han pitjorat una mica perquè hem passat del 0,9% d'energia fotovoltaica al 0,8%. Per tant, ja veieu que partim d'una situació que ja s'ha comentat bastament, bastant negativa, bastant a la cua del tren de les renovables a Espanya. Bé, l'evolució de l'energia fotovoltaica a Catalunya. Aquí també, fotovoltaica és difícil a dia d'avui parlar de dades oficials. Hi ha una quantitat important de quilowatts que, degut a les modificacions de la normativa, doncs, el tema de la inscripció al registre d'autoconsum, que com sabeu hi ha hagut modificacions, doncs, ara el 2018 està difícil de poder quantificar totes les instal·lacions que s'estan fent a Espanya. Per tant, hi ha una dada oficial a Catalunya que m'han passat de la Direcció General d'Energia, que són 276 megawatts instal·lats, però jo, com a sector i les dades que podem extrapolar, creiem que aquesta dada és una mica més elevada. I estem parlant d'avui en dia hi hauria 342 megawatts instal·lats a Catalunya. Penseu que hi ha instal·lacions aïllades, instal·lacions d'injecció zero i moltes instal·lacions que ara, tot just fa poques setmanes, que han habilitat el registre d'instal·lacions d'autoconsum i, per tant, segur que aquest 2019 veurem un repunt de les dades oficials més alt del que hem anat veient els últims anys. Per tant, la corba de fotovoltaica no ha estat plana com l'eòlica, com hem vist, en part, doncs, com veieu aquí, doncs, a l'autoconsum fotovoltaic. Sí que té una corba, doncs, l'any 2008, com coneixeu, doncs, arran de la política que hi havia llavors de retribució de l'energia, doncs, important hi va haver, i a partir de llavors ja coneixeu les diferents modificacions de la llei. L'any passat, la dada que tenim des d'UNEF és que a Catalunya, extrapolant dades, s'han afegit 40 megawatts l'any passat. Doblem la xifra de l'any anterior. Per tant, ostres, sembla una dada important, però com que venim de tan avall, encara és insuficient, clarament. No? Però tot i així veiem que portem els últims 3 anys amb un increment d'instal·lacions. Com deia, estem al 6% de potència fotovoltaica instal·lada a Catalunya respecte d'Espanya, per tant, estem també molt enrere. A Espanya ja s'ha superat els 5 gigawatts d'energia fotovoltaica. L'evolució, com veieu, és molt paral·lela, evidentment perquè la normativa és la mateixa, depenem de la normativa de Madrid, i per tant el context és el mateix. L'any passat es van afegir 261 megawatts, hi ha un creixement de pràcticament el doble, o sigui el 94% de la dada de l'any anterior. Tot i això, estem encara a una xifra del 3% del total d'Europa, és el que s'ha instal·lat a Espanya, que van ser a Europa 8,5 gigas. Al món, doncs, cada any s'ha anat instal·lant més potència que l'any anterior. Aquest 2008 no hem arribat exactament a la xifra de l'any 2017, però pràcticament hem arribat als 100 gigas i, per tant, hem superat els 503 gigawatts instal·lats a tot el món d'energia fotovoltaica. Com veieu, és un creixement exponencial. Els principals mercats de l'any 2018 han estat, un cop més, la Xina, amb pràcticament la meitat, o sigui, 44 gigawatts instal·lats només a la Xina. Estats Units, Japó i Índia, ells tres sols, doncs, ja han sumat 26 gigas. I Europa, com deia abans, 8,5 gigas. Pràcticament mercats principals a Europa i a Alemanya i Holanda. Aquí he posat una xifra comparativa en 10 anys. Veieu el tema d'Espanya. Doncs l'any 2008 va instal·lar el 38% de la potència mundial. O sigui, l'any 2008 realment va ser el primer país instal·lador de potència fotovoltaica. I aquest any 2018, doncs, només un 0,3%. Aquí es pot apreciar el pes, com ha baixat el pes específic d'Espanya enfront del món. Molt bé, en aquest context, doncs, ens trobem amb el que ja ens ha parlat en Ferran al principi, tot l'observatori, les dades que tenim, el que com a país ens hem marcat com a objectius, no? El que ja hem parlat del pacte de transició energètica, la llei de canvi climàtic, l'estratègia SolarCat, el PROINCAT,
el 50%, bé, tot això és el que ja n'hem parlat i, per tant, aquí és on creiem que els objectius que ens han marcat, jo crec que més ens val complir-los doncs, per tot el context que coneixem climàtic. No? I bé, la situació, com us he mostrat abans, de potència fotovoltaica que hem anat instal·lant any rere any és aquesta, i si volem complir això, doncs és el que ja en Víctor ha comentat d'aquests 300 megawatts d'energia fotovoltaica que hauríem d'afegir cada any. Aquell parc de França de Bordeus doncs l'hauríem de poder fer repartit per tot Catalunya cada any. Això és la realitat, el repte que tenim. I evidentment sembla que és un repte majúscul, però també sóc molt optimista. I com diu el Jaume, evidentment hi ha la capacitat tècnica, i els materials, els enginyers, els tècnics, els instal·ladors per poder dur a terme aquesta xifra. No? Si un veu aquest gràfic pot pensar, ostres, això, aquests pràcticament 4 gigawatts o 4 i més de 4, si la xifra de l'ICAN, que són 4.700, realment és una xifra assolible, no? Això és demanar molt per Catalunya, aquesta xifra de pràcticament 4 gigawatts a l'any 2030, doncs jo crec que en absolut, o sigui, és totalment assolible, i aquí també poso un mapa doncs, com ha posat en Jaume, doncs, fixant-me en tres regions d'Europa, he buscat tres regions d'extensió doncs, semblant a Catalunya, regions d'entre 30 i 40.000 quilòmetres quadrats, i després he tensionat una mica més l'exercici. He anat a buscar regions amb una superfície equivalent a Catalunya, però més densament poblades i amb menys radiació, o sigui, regions que tenen 50% o menys de radiació que Catalunya. I m'he fixat a dia d'avui què tenen aquestes regions i les he comparat amb Catalunya. Un exercici semblant al que ha fet el Jaume amb l'eòlica. Doncs en fotovoltaica jo crec que també són dades prou clares, no? Que ens mostren on estem. Bèlgica ja tenen 10 vegades més potència fotovoltaica instal·lada que avui a Catalunya. Holanda, sorprenent. Holanda, només l'any passat van afegir 1.300 megawatts. O sigui, ara estem parlant de si és possible fer 300 megawatts en un any. Holanda l'any passat en va afegir 1.300 de fotovoltaica. Han superat ja els 4.000 megawatts. Baden-Württemberg, una regió d'Alemanya, ja han superat els 5 gigas. I amb aquestes radiacions que veieu aquí. Això posat així en barres perquè és escalable que s'entengui més, doncs Catalunya és la barra de l'esquerra, el que tenim avui. Bèlgica, el que tenien a final del 2017, doncs, aquests 3.200. Holanda, el que tenen ja a final, avui, són aquests 4.000. Baden-Württemberg, més de 5.000. Per tant, el que estem demanant, o el que creiem que és que, el que ens ha marcat d'observatori, jo crec que és una xifra inclús que ens hem quedat curts, són aquests 4.000 gigawatts el 2030. Per tant, és evidentment que jo crec que és assolible. No? Qui pot dubtar davant d'això, amb la radiació que tenim, amb la capacitat que tenim a Catalunya, doncs de poder arribar a aquests 4.000 gigawatts en 11 anys que tenim per endavant. No? Però, evidentment, això són els deures que tenim, ho hem de poder fer, i com creiem que ho hem de fer, com ho hauríem de fer. Així com aquesta transició energètica no la farà una sola tecnologia, la farem una combinació, eòlica, fotovoltaica, i espero que altres també s'hi sumin, o s'hi vagin sumant, però principalment aquestes dues. Doncs dins de fotovoltaica, la sort que tenim és que les plaques, com que són d'un tamany, com deia, doncs prou petit i són fàcilment escalables, doncs aquesta mateixa placa la podem instal·lar en quatre tipologies d'instal·lació, que jo crec que és el mix d'instal·lació que ens permetrà poder assolir aquest objectiu. Aquest primer cas seria l'autoconsum domèstic, instal·lacions sobre coberta, sobre cases o edificis de pisos, instal·lacions de segurament fins a 10 quilowatts i moltes d'elles amb bateria, instal·lacions ja amb sobrecoberta més grans, sobre coberta industrial principalment, petits parcs o parcs fins a 10 megawatts, com ja està fent Som Energia doncs, arran del territori i també doncs, ara esperem que en els propers temps també n'hi hagi a Catalunya, parcs de 3, 4, 5, 10 megas i també necessitem algun parc d'aquests més grans, parcs ja de, per què no, 50 megawatts. Per tant, jo crec que és una combinació d'aquestes quatre tipologies d'instal·lacions. El panell pot ser el mateix en totes quatre instal·lacions, però com veieu, el tamany d'instal·lació i sobretot la ubicació d'aquesta instal·lació no és el mateix i per tant requereix
d'una tramitació i d'una legalització amb unes particularitats que és el que des del sector afrontem una a una i veiem com hem de poder resoldre aquesta incapacitat moltes vegades de poder dur a terme aquests projectes. Perquè estem trobant dificultats amb les quatre instal·lacions. Si diguessis n'hi ha una que... No, és que les quatre tenen les seves pegues i per tant, hi ha molt de fer. També el context, no? Dèiem, ostres, Alemanya, Holanda, Alemanya, aquests països ja avui han arribat a aquesta potència que nosaltres volem. Però és que nosaltres ho hem de poder fer, a més, amb unes condicions millors, perquè en quant a preu, en quant a eficiència, tecnologia, estem millor que del que han hagut de fer aquests últims anys aquests països. Aquí ve l'evolució del preu de la cèl·lula fotovoltaica. Això són dades, preus de mercat, ja us puc dir que són dades reals i inclús passat a euros això i inclús m'atreveixo a dir que són millors que això a dia d'avui. Estem comprant panells a 22, 23, 24 cèntims al quilowatt, 0,22 euros al watt i això, un panell de 285 watts avui la pots comprar per 70 euros, o 65 euros. Per tant, els preus, com veieu, han anat baixant de manera important. Aquí veieu la tecnologia de silici és la que està dominant el mercat ja fa molts anys i la capa fina doncs, bueno, ha estat allà lluitant però té una quota de mercat que no acaba de variar del 10%. En bateries, sobretot pel tema del vehicle elèctric, també veieu la reducció de costos, ja estem per sota dels 200 euros al quilowatt hora. Per tant, això també permetrà que sobretot en sector residencial però també en industrial, que ens trobem de vegades poder assolir més d'un 30% de l'autoconsum, si no és en bateria serà molt complicat. Per tant, això anirà de la mà i permetrà que l'energia fotovoltaica tingui encara més pes. I per últim, l'eficiència tecnològica, no? Evidentment, l'augment, la competició, aquest gràfic que va publicant Enrel periòdicament, doncs mostra la competència que hi ha entre les diferents tecnologies i fabricants per tenir una eficiència més elevada. No? I van apareixent nous materials, la perovskita, materials orgànics, grafè. Bé, el silici ha estat dominant els últims anys, veurem què passa, no? Però això també pot canviar un dia per l'altre i ja estem assolint eficiències de més del 22% en panells. També parlo d'ocupació. També, evidentment, això té un impacte molt important. Nosaltres a Sud, per exemple, en només dos anys hem doblat la plantilla, o sigui, ara som 40, érem 20, això en poc temps, i com nosaltres, moltes empreses del sector ho estem detectant. O sigui, té una capacitat d'augmentar plantilla importantíssima. Als Estats Units hi ha el tema d'instal·lacions fotovoltaiques, ja és el primer sector que està creixent més davant d'altres sectors. I bé, aquesta és una notícia també de fa relativament poc al país, parlava això, si complim els acords de París, això representarà 200.000 llocs de treball a Espanya, només amb el sector de les energies renovables. Per tant, com veieu, és un potencial molt bèstia. No? I bé, ja per acabar, el tema normatiu. També abans comentàvem, Ferran, al principi hi ha alguna bona notícia. No? Tenim de final de l'octubre doncs, l'aprovació del Real Decret Llei 15/2018, de medidas urgentes para la transición energética y la protección de los consumidores, doncs, ens ha portat novetats molt importants que fa anys des del sector que estem lluitant i esperàvem. La més destacada o la més notòria és l'eliminació de l'impost al sol, que era una barrera segurament principalment psicològica, perquè el petit consumidor no li afectava, però tot i això doncs, creia que li afectava i ens era molt difícil vendre instal·lacions. Ara ja hem superat aquesta barrera mental de l'impost al sol, però sobretot hi ha hagut altres millores que creiem que inclús a l'hora d'instal·lar seran més importants. La reducció dràstica de les sancions, també era una por que s'havia llançat a l'agenda, que si t'enganxen amb una placa solar et podien multar amb uns imports milionaris i pitjor encara que si en temes de residus nuclears, o sigui, era algo totalment absurd. Això també s'ha reduït a l'import de les sancions. Una simplificació administrativa important, sobretot instal·lacions de fins a 15 kW i fins a 100 kW. Eliminació de barreres tècniques, ubicació de comptadors, abans demanaven comptadors de generació i de consum nets i això ara s'ha tret. I
Obre la porta també a l'autoconsum compartit, i no només en un mateix edifici, com en un esborrany de l'últim de l'època del PP, doncs ja s'havia començat a fer córrer del Real Decreto d'Accés a Redes, sinó que l'esborrany que hi ha ara de Real Decreto d'Autoconsum parla d'autoconsum compartit amb edificis propers que comparteixin la mateixa línia de baixa tensió, o sigui, que pengin del mateix transformador. I per últim, com a novetat així destacada, la compensació neta de factura, que no confonguem amb el balanç net, si no és una venda simplificada d'excedents, que es farà més a més. Per tant, això també creiem que afavorirà, sobretot el domèstic, que abans sabia que podia vendre els excedents, però vendre'ls significava doncs, temes de l'IVA, significava donar-se d'alta com a productor, i al final el domèstic el que feia era autoconsumir un 30 o un 40% de l'electricitat i la resta ho havia de regalar a la xarxa. Aquesta compensació neta de factura permetrà que, més a més i de manera automàtica i simplificada, l'import d'aquesta energia que ha injectat a la xarxa, la comercialitzadora li pugui pagar a un preu, el que ella vulgui, segurament acabarà sent el preu de mercat, però està oberta que la comercialitzadora li pugui pagar el preu que vulgui i que vulgui la comercialitzadora. I, per tant, això serà una manera de compensar aquests excedents que abans es regalaven. No? Però bé, aquest desplegament és el que ara esperem que es produeixin els propers 2-3 mesos arran de dos real decrets, el d'accés i connexió a red i el d'autoconsum. Tot just l'altre dia vam presentar les al·legacions i bueno, va en la línia del que he explicat abans i esperem que s'acabi materialitzant. Això és el que les bones notícies que ens han vingut de Madrid, no? Però com deia, hi ha més feina a fer, a simplificar, a agilitzar els tràmits. I aquí ens toca també a Catalunya, hi ha molta feina a fer des de totes les administracions, des de la local fins a la Generalitat. I aquí resumeixo les tres tipologies, bueno, quatre tipologies d'instal·lacions que he dit, però agrupades en tres, el que és sobre coberta. Hi ha un tema de minimitzar les tràmits amb els ajuntaments, o sigui, simplificar-los. Ens trobem amb taxes de residus absurdes, o sigui, una gestió per muntar 6 plaques, no? Que això hauria de ser com muntar una antena, doncs ens fan presentar un contracte amb un gestor de residus, pagar una taxa, quan no estàs generant residus, o sigui, realment l'instal·lador va amb una furgoneta, amb les plaques, i no genera cap residu. No? Si compres un moble a l'IKEA, segurament està generant més residu un cartró que muntar 6 plaques fotovoltaiques. No? Tot i això, és una llicència d'obres i ens demanen tot el tràmit de residus. I com aquest, altres, tràmits que has de fer allà directament. I, bueno, són moltes pegues. Una instal·lació que tardem un dia en fer-la, un dia, doncs podem tardar a dia d'avui mesos en legalitzar-la. I si és una instal·lació que cau en terreny rústic, ja no us explico. O sigui, llavors ja has d'anar a urbanisme i... Bueno, és el que aquí, d'alguna manera, poso el llistat. Amb les distribuïdores també fins a dia d'avui ha estat molt complicat. Esperem que el desplegament del Real Decret permeti simplificar això. Instal·lacions de més de 100 kW sobre coberta industrial també ens trobem amb modificacions de la llei d'activitats que dificulten molt els tràmits. Després, instal·lacions sobre terreny, el que deia d'urbanisme, el que ja se n'ha parlat del decret, doncs el 147, bé, no m'estenc més, però com sabeu, hi ha, el que són instal·lacions sobre terreny, ja aquí compartim problemàtiques amb el sector eòlic des de fa anys, i per tant això és un tema que ja no podem mirar cap a Madrid, és un tema que ens toca de ple a Catalunya. Per tant, això, els polítics crec que hi tenen molt a fer. I res, ja no m'allargo més, moltes gràcies. Sabem, molta gent d'aquí, que la llei de canvi climàtic va capgirar, i no és mèrit exclusivament teu, però que segur que hi vas tenir molt a veure, i va ser tot el Parlament que al final, o la gran majoria del Parlament que la va aprovar. Aquest és el principi i al final tornaré al Parlament. De les coses que has dit, que estic, podríem dir, totalment d'acord, hi ha una cosa que m'ha fet una mica dubtar i és que estem amb un problema aquí en tema de territori. Llavors, el que voldria expressar com a sospita o com a preocupació és que les estimacions que es fan del potencial de captació en l'àrea metropolitana de Barcelona en concret o medi urbà dens em fa l'efecte que són massa optimistes. Podria dir exageradament optimistes. Ens trobem
la gent, jo suposo que la majoria de la gent d'aquesta sala, que està a favor de les renovables, suposo, ens trobem amb el dubte que s'ha de ser optimista, s'han de plantejar objectius, però no es pot ser exagerat, perquè si s'és exagerat pots fotre una trompada. Llavors, clar, aquí tenim el company Forró fa una estimació de la captació a quilòmetre zero de l'ordre de 23%, em sembla recordar, i alguns estudis europeus diuen la captació a quilòmetre zero de l'11%. Quilòmetre zero a Porreig és una cosa i a Barcelona és una altra cosa. Amb un polígon industrial que algú ha parlat, el de Runes, però que de vegades quan es parla de la teulada es pensa en la teulada de cases unifamiliars. Tenim un percentatge a Catalunya, però relativament petit, però les teulades de veritat penso que estan als polígons industrials i a les seves àrees perifèriques i qualificacions industrials que no estan mai industrialitzades. Per tant, el tema és, anem en compte, aquest tema del territori rural i el territori urbà, Barcelona o l'àrea metropolitana, la captació serà molt petita, perquè a part de que les superfícies útils són molt petites per número d'habitants, has de gestionar una comunitat que és complicadíssima, per tant, és com gestionar un permís amb un ajuntament. Llavors, la idea era, de la meva intervenció, és fer èmfasis i demanar-te, per favor, que de la mateixa manera que vas ajudar a capgirar la llei de canvi climàtic, ajudis a capgirar la llei de territori. Que la llei de territori està entrada al Parlament, que és importantíssima per aquest tema, per l'eòlica, per la fotovoltaica, per l'àrea metropolitana i per les àrees rurals. Gràcies i disculpeu el temps. Com acaba la llei de canvi climàtic, està bé clar. Allí darrere em sembla que ho havia demanat la paraula. Allà. Lògicament el que està bé clar és que, com es diu al meu poble, no? Les coses d'antes, no? Doncs em sembla que en energia encara hi ha massa gent d'antes. O sigui, amb la mentalitat antiga, model allò centralitzat, no distribuït, o sigui, un model com una carpa de circ, un gran centre energètic, distribueix per tot el territori, cap als fins als consumidors, i ara hem d'anar amb una carpa d'embalat. Clar, canviar de paradigma, i això també una que ha fet molta pedagogia, que és l'assumpte quan feia una feina excel·lent a l'ICAEN, doncs te trobes cada dia pam, pam, pam. I això significa anar a tots i cada un dels departaments a fer pedagogia. I hem anat al Departament d'Agricultura, que ho veus que l'última diapositiva el Manel ho posava, no? El Departament d'Agricultura. Hem anat també al Departament de Territori i que diria que alguns dels que esteu aquí presents un dia vam fer una reunió amb l'Agustí Serra per parlar del tema de llei de territori, però és que fins i tot també hem parlat amb el Departament de Justícia, perquè parlaves de les cobertes. Clar, ara gràcies a aquesta situació de turisme de repressió que ens ha ofert l'estat espanyol, uns quants hem viatjat a moltes presons i també hem viatjat bastant a l'exili. I llavors, clar, arran de tant anar a les presons, doncs un dia amb la consellera Capella li vam dir, escoltem, tenim unes cobertes desaprofitades a les presons i no només estaria molt bé, per tant, i aquí també ho deixo caure al Manel per si ho volen aprofitar, no només estaria molt bé tipus plaques solars, sinó també que els propis interns, com que la feina de les presons reals i autèntiques ha de ser la reinserció, i nosaltres que utilitzen les presons per castigar, doncs que els propis interns i internes s'aformin amb instal·lació de plaques solars, en energies renovables, perquè després quan surtin tinguin una sortida laboral. També amb el Departament de Territori, també quan vam parlar del tema aquest, el que comentàvem era el fet aquest dels usos mixtos. O sigui, sabeu que gràcies... O sigui, l'única cosa positiva de la crisi, si és que n'hi veu alguna, però jo crec que una que és positiva, és que es van parar les grans bajanades urbanístiques que es volien fer. Tot i que ara algunes volen tornar a reviscular. Clar, hi ha un munt d'espais de solars que estan tots els carrers fets, que segurament no s'edificarà mai, a no ser que ho comencem a procrear com bojos, on vingui de cop un milió de persones, que els necessitarem també igualment, per les primeres dècades, per temes de treball i per temes de pensions, i que benvinguts seran. Però clar, hi haurà espais que no seran urbanitzats, per tant, escolta'm, usos mixtos del sol, perquè com el famós decret que ha sortit i que sempre està omnipresent a totes les edicions que ha vingut del Congrés, i sempre quan venen
el sector de la fotovoltaica i el sector eòlic sempre en parlen del decret. Clar, quan te diu, això no pot fer-ho aquí, això ha de ser un espai contigu. Contigu què vol dir? Per què no puc fer un espai aquí i aquest parc ha d'estar a 2 quilòmetres d'allà, o no està, o d'estar a 500 metres? S'està intentant començar a canviar les mentalitats o començar a canviar les coses, però no és fàcil. Això és un transatlàntic, que uns quants l'estem allò estirant amb una canoa zodiac, estem intentant estirar, però costa. Però bé, comparat amb el que heu vist avui o els que porteu més anys, quan es va fer el primer congrés de l'energia, o el segon o el tercer, fins i tot diria el quart i el cinquè, comparat amb el que us he dit avui a nivell institucional, per exemple, i l'any anterior, ostres, jo crec que comença a virar. Tant de bo virem més ràpid per evitar precisament l'iceberg, però ens falta, i anem fent, i es comencen a fer uns plans pilot a veure per cap on anirà. Això inclou agricultura, territori i altres àmbits, però ens falta Déu-n'hi-do, perquè ara he aprofitat per preguntar-li a Manel, quan ha parlat del tema del tema de residus, que efectivament no pràcticament se'n generen, jo com vaig instal·lar les plaques solars a casa, li vaig preguntar, dic, escolta'm, a tots els ajuntaments et demanen el permís d'obres i has de pagar una taxa per... Doncs jo vaig haver de pagar al meu poble, l'Espluga Francolí. O sigui, l'Ajuntament del meu poble doncs, no va facilitar la instal·lació d'energies renovables. Ara estic demanant plaça, perquè ara al març tindré un vehicle elèctric, estic demanant una possibilitat per poder-me connectar davant de casa amb el vehicle elèctric. Bueno, tinc una feinada que no veig, que a més li dic, escolta'm, ja seré jo conillet d'Índies i ho patiré tot jo, no patiu. Però és que jo seré el primer d'una llarga llista de persones que aniran venint. I clar, això inclou tots els municipis del meu poble i tots els altres, perquè a més suposo que sabreu que el municipi que ho està fent millor, que està tenint reconeixements a nivell no només europeu sinó internacional, és el municipi d'Avià. El municipi d'Avià no han tingut cap mena de complex i estan fent una transformació brutal. I això, aquesta revolució que està fent Avià, han de fer els 947 municipis, 948 quan Medinyà el Tribunal Constitucional li permeti o ho reconegui la República, i lògicament la Generalitat, perquè jo ara aquí agafant el que deia el Jaume del que es bateja com el repte del Ferran, no? Aquest repte l'heu de multiplicar per 2 i per 3. Vull dir que si vosaltres dèieu que tècnicament ho podeu fer i financerament segur que també, endavant. Nosaltres no podem ser cap impediment, ni els que estem circumstanciant al Parlament, ni els que estan ara mateix a les administracions, perquè si no, no ens sortirem, no ens en sortirem. El micro, sí. Josep Maria Peiró, enginyer industrial. Jo, el panorama que han pintat tan negre amb la situació actual el Jaume i el Víctor, sobretot amb l'eòlic, amb el que és el fotovoltaic, és per ser més optimistes, però atenció a tot això. Tenim un agravant que ha sortit, no sé si aquest dematí o ha sortit a la tarda, que és l'acord que la Teresa Rivera ha fet amb les nuclears, però és que si les nuclears s'allarguen al 2035, les catalanes, les tres catalanes, els sectors decisors, els poders que tenen capacitat de decidir en tots els aspectes, se'n poden anar tots cap al resta de la península ibèrica a fer la feina, i aquí haver-hi un factor de relaxació que dic, com que tenim la nuclear, no tenim pressa, és a dir, és un factor més que ens hem de dir, aquí no es relaxa ningú, al revés. És gravíssim, si no. Volia dir aquesta por, que és molt preocupant, perquè ens podem relaxar justament per una decisió que per una part a nivell peninsular és bona, però a nivell Catalunya quedem arraconats i no ens ho podem permetre. Ens posen un cinturó d'aquesta edat nuclear. Literalment. Literalment. Tant el micròfon que està tan a prop. Passa darrere, que hi ha un senyor allà que pobre que li ha pres el micro. Aquesta edat que dius, has notat dintre el Parlament de Catalunya que hi hagi intranquil·litat per aquest acord que s'ha arribat? És que a veure, jo crec que tot el que heu explicat avui, en realitat el que tenim per davant és la missió Apolo. És així. O tenim clar com a país que aquest és un objectiu de tothom i per tant cal arribar allà i tothom s'hi ha d'alinear, o no anirem enlloc. Per això, quan veus que es prenen aquests acords a Madrid, que a nivell global no són dolents, a nivell global, a nivell de tot l'estat espanyol, on podria dir, bueno, posen fil a l'agulla, hi ha una certa distribució, però quan veus a nivell territorial, és la soga al coll.
Algú ha mostrat algun... Has vist si algú ha mostrat alguna mena de preocupació al voltant d'això? Ivin, no, perdona, és que Ivin s'anirà darrere, que el pobre li haurà passat tothom. Disculpa, potser perquè no s'ha plantejat i potser perquè tothom encara viu en l'Inopi, perquè el 99% de la gent del país no ho sap. Jo potser també perquè, mira, jo sóc així el bitxo raro i aquests temes m'apassionen molt, que a més, jo suposo que la immensa majoria deveu ser enginyers i enginyeres, i jo sóc de lletres. O sigui que molts dels excels que feu segurament no tindria la capacitat per entendre'ls, eh? O sigui, encara som més bitxo raro en aquest sentit. Però fins i tot la setmana passada vam fer una reunió amb el propi departament competent d'això, vam començar a parlar del calendari, de les modificacions per fer pel decret, i això no va sortir. El que sí que va sortir va ser el fet, la part positiva, és que, escoltem, agradi o no agradi, el que va marcar la llei de canvi climàtic, això s'ha de complir. I que si, com comenta el Jaume, ho superem, que confio i espero i desitjo i anhelo i no tinc fe, però reso perquè ho superem i amb escreix, doncs que això es faci. Però el tema aquest no va ni sortir, no va ni sortir. I això intentarem el proper ple de que pugui sortir d'alguna manera, perquè clar, és que no pot ser, i torno a dir, no sé si algú d'aquesta empresa, però és igual, però no pot ser que Endesa i Madrid decideixin el futur energètic d'aquest país, perquè nosaltres, en aquest cas, com a mínim servidor, volem la sobirania política, però també volem la sobirania energètica. I si hem d'arribar on hem d'arribar, tenint les nuclears fins al 2035 actives, no arribarem on volem arribar, amb els calendaris que volem. I a més, vull dir, ara també una cosa que avui ha dit el director de l'ICAEN amb els tres models, però també ha dit el Víctor, amb allò, amb les tres situacions, no? O d'allargar les nuclears, o de que ens vingui l'energia de fora, o que fem el que hem de fer, que és 100% renovable. O sigui que, de moment, no... O sigui, haurem de fer-ho aflorar i que la gent es posi les mans al cap. O sigui, com passa amb els informes, cada cop que surten els informes, bueno, que no passi de dos, no, que no passi d'un i mig, i aviat sortirà que no passem d'un grau, doncs el mateix. Una pregunta per Manel Romero. Aquestes grans esteses de panells solars podrien ser aprofitades com a coberta d'hivernacle, perquè em sembla que algunes són translúcides, deixen passar la llum, per tant es podria aprofitar probablement, pregunto. Hi ha casos d'hivernacles a Andalusia més, no? Però també pel Maresme crec que n'hi comença a haver algun on s'aprofiten per posar plaques, igual que els pàrquings, no? Pel càrrega vehicle elèctric també, vull dir que hi ha una quantitat de superfície per aprofitar. Evidentment, abans de fer una horta solar, evidentment hi ha altres alternatives, no? Però jo crec que això anem tan necessitats que també n'haurem de fer sobre el terreny. Però evidentment, primer tinguem imaginació i busquem solucions. Mitgeres d'autopistes, hi ha molta superfície que segur que podem aprofitar. Sí, sí. Perdó, un moment. Queda allò de fons a tot? Hola, bona tarda. Primer de tot, Lluances, moltíssimes gràcies. Sobretot enhorabona pel 6è congrés, és tot un èxit. També algun punt a millorar de que, per exemple, es troben a faltar potser dones en aquesta taula i si tinguéssim en compte aspectes de l'ecofeminisme veuríem la importància que té, sobretot després de que Assumpta Ferran també passés per la presidència de l'ICAEN. No m'enrotllo més. Moltíssimes gràcies per tota la informació, dades molt importants, imprescindibles per poder visualitzar el futur i com enfocar el camí, la transició energètica. Però comentar i fer una reflexió d'aquí a 3-4 mesos venen unes eleccions municipals on les eleccions són punts d'incidència molt importants. Val? A partir d'aquí vindria a fer una pregunta a cada un de vosaltres. Què els demanaríeu als futurs? Una proposta, només una proposta que creieu imprescindible que hagin de portar als municipis en la transició energètica. I en cas de que us quedeu amb ganes o vulgueu conèixer més opcions, sobretot tenint en compte que la Xarxa per la Sobirania Energètica, una plataforma de col·lectius i entitats que està treballant per això, per crear una proposta municipalista, escolteu-la perquè i llegiu-la, i si creieu que pot ser una eina de transició energètica potent i trencadora, seguiu-la.
d'aquí a una o dues setmanes tindran una proposta municipalista des de la xarxa per la sobirania energètica. Moltes gràcies i si voleu respondre... Començo jo. I als ajuntaments el que els demanaria és, o que els aconsellaria és que vegin aquesta transició com una oportunitat. De fet, doncs, crec que tant el vent com el sol són recursos autòctons dels quals doncs en poden, els tenen al seu territori i els haurien d'aprofitar per aprofitar aquestes inversions de les que parlava el Jaume, que us ha ensenyat els números i que són inversions molt importants que es poden fer en els territoris, en zones que moltes vegades doncs, estan en situació de despoblació i que el que han de fer és aprofitar-ho i muntar-se al carro i perquè això anem amb una transició energètica que a la llarga tindrem i que la podem afrontar de dues maneres, o ens hi repengem i anem fent i tal, i al final la farem doncs, d'una manera que no ens convé, o l'aprofitem des del principi i en traiem oportunitats. I per tant, el que hem de fer és apostar-hi. Aquesta seria la meva recomanació. Bé, primer de tot, entomo literalment el que has dit del tema de la paritat de gènere. Vull dir, per això també aprofito per dir que em sembla que va ser la UPC que ara està fent un pla de feminització pel tema de les carreres, perquè, per desgràcia, el món de l'energia, bueno, bàsicament el món del poder, està massa masculinitzat des de fa segles, per no dir mil·lennis. I per això també, lògicament, tu ho has dit, doncs, l'assumpte, sempre és un plaer estar amb ella, que sempre és de les poques que sempre ha estat aquí i en altres llocs amb aquest tema. Pel tema de la xarxa de sobirania energètica, després ja responen els municipals. I el dijous al dematí, si no en canvien els plans, volia venir a Castelló, al carrer Girona, em sembla, volia venir a buscar el llibre aquest que vau fer, vaig enviar l'altre dia allò, el formulari, vull venir al dematí. Per tant, si us va bé, també aprofito per dir-vos-ho, si voleu que quedem quan vingui, al dematí, fem una hora, us donaré la targeta i quedem. Potser que algú de vosaltres, jo sé que havia parlat en algun altre moment, o per la llei de canvi climàtic, o per alguna altra cosa. I pel tema dels municipals, el que hem de fer és que tots els municipis ho entomin, perquè ara mateix la immensa majoria, si repasséssim els programes electorals, de qualsevol formació, de totes, de totes. I això inclou des de les que pots trobar-te més conscienciades, des de les que menys, que podríem dir, doncs, ja ho sabeu, que és bueno, menys amb el tema positiu, la menys sensibilitzada seria el Partit Popular. I segurament Ciudadanos i Vox, ja vés a saber, no? Però doncs, no estan anant cap on toque, no estan anant cap on toque. Sigui aquesta darrera legislatura que hi ha hagut bastants canvis, però no amb la velocitat i la intensitat que voldríem. I jo el que sí que tindria clar és que tots i cada un dels municipis han de començar a aspirar a la sobirania energètica. O sigui, de la mateixa manera que els ciutadans, a través de les nostres cases, hem d'aspirar amb això, doncs seria una manera de fer-ho. I una altra de les vies és no només això, sinó també el tema dels ciutadans. Ara abans, quan també el Manel ha tret la diapositiva del tema de la compensació, quan tu boques els teus accidents a la xarxa, també s'hauria d'aprofitar, i aquí llanço una idea a la xarxa de sobirania energètica, i no sé si els de Som Energia ho volen entomar o no, per exemple, els que som socis de Som Energia i produïm més energia, pot ser fer que el cedíssim als nostres excedents, en lloc de comercialitzar-ho i que ens ho compensin d'alguna manera o una altra, donar-ho Som Energia i que això anés directament a la gent que està patint la pobresa energètica, per exemple, que són d'aquelles coses de compartir els excedents, però no per un ús econòmic, sinó per un benefici social. Vull dir que també són d'aquelles cosetes que tots plegats hem de començar a treballar i pensar, perquè la pobresa energètica no està una cosa molt llunyana, sinó que ho tenim al costat de casa. I al costat de casa vol dir al costat de casa. I això són d'aquelles coses que sobirania energètica, però també generositat energètica, i això comença a casa nostra i comença a tots i cada un dels municipis del país. I això, si no ho fem els promotors i les administracions i els ciutadans, allò que abans es parlava avui al dematí, parlàvem del trilema, no, per mi el trilema és ciutadania, el sector productiu i les administracions. Per mi aquest és el trilema més important, i si anem tots a una ben alineats, tot això serà fàcil. Bueno, jo, si de cas per compensar aquesta situació, o sigui, realment dramàtica de tot tios aquí dalt,
Aviam, recordar-vos un parell de coses vinculades a la meva presentació. Les pales del vaixell xinès, el ferrol les rebrà una enginyera industrial catalana, que és la responsable de la construcció dels tres parcs eòlics. Bueno, ja en tenim una. Està ple de dones al món de l'energia, dones potents. Les noies que van dirigir la maniobra de transport de les estructures de sustentació del parc eòlic de Quinor flotant són xiques també, franceses de Technip. La responsable de noves energies de Quinor és una altra dona. En fi, o sigui, Eolic Cat són molt paritaris a les reunions del comitè executiu. 50-50. O sigui, sí, hi ha dones al món de l'energia i, en fi, bueno, el Joaquim l'any que ve ja ho arreglarà tot això i crec que ho ha d'arreglar. I després, molt ràpid, per la qüestió de les eleccions municipals i els responsables d'energia dels nous ajuntaments, jo només els diria que se'n vagin aviar i que parlin amb el Josep Subirà, exactament, que parlin amb ell, que facin un cafè amb ell, estiguin una hora i mitja i els explicarà el que han de fer, ja està, i li facin cas. És això, és molt fàcil. És molt fàcil, que sí? Sí, per afegir, evidentment els ajuntaments hi ha molt a dir-los. Jo crec que les cobertes a nivell residencial sí que crec que jugaran un paper important. Hi ha números que parlen doncs, de 20-30% d'aportació. Jo crec que és molt bàsic. Llavors, el primer és les ordenances solars, que les revisin, que no confonguin un panell solar tèrmic amb un fotovoltaic, això seria interessant. Que sigui en règim de comunicació prèvia, que no hi hagi una llicència d'obres informal al cap de moltes setmanes o mesos, que hi hagin desgravacions fiscals, ajuts, incentius, que no ho vegin com una manera de restar ingressos a l'Ajuntament, sinó que entenguin que això és un bé no només pel planeta, sinó que també al final és sector econòmic local que s'activa de manera molt important. I després que promoguin també, que promoguin fer parcs a nivell local, amb participació ciutadana, l'autoconsum compartit, jo crec que tenen moltes idees, pavillons esportius, que es poden, que durant el dia no consumeixen energia, aquella energia la pot aprofitar el bloc d'edificis al costat. O sigui, jo crec que hi ha molta feina a fer des dels ajuntaments, moltíssima. Però per començar aquesta ordenança, que ja des de la taula d'autoconsum que va promoure l'ICAEN i que nosaltres hi hem participat activament doncs, amb el grup de treball d'ajuntaments, ara l'altre dia vam aprovar l'ordenança tipus solar, que és la que ja s'ha distribuït o es distribuirà en breu als municipis, i que aquí ja dona moltes idees de desgravacions fiscals, de comunicacions prèvies, tot això que des del sector creiem que és molt important que es faci. Doncs esperem que sobretot els ajuntaments petits, que moltes vegades no tenen la capacitat o els tècnics per poder entomar això, doncs que els donem un document que almenys sigui de base per poder-ho desplegar. Els grans ajuntaments, ja Sabadell, Sant Cugat, Terrassa, ja estan fent moltes accions d'aquest tipus i altres petits o més petits com aviat també ho estan fent, però queda un fotimer d'ajuntaments a implementar això i per tant crec que espero que aquesta ordenança que comencem a circular ajudi i no sé si la coneixeu però en tot cas encantats de que la donem a conèixer. Vale? Gràcies. En cas també per afegir alguna cosa dels municipis, doncs una qüestió és facilitar les instal·lacions, no? I que les ordenances doncs, que no es fiquin en coses estètiques de les plaques. No? Recordo que fa un temps doncs, deien que sí, no, les plaques molt bé, però que no es vegin des del carrer. Bueno, fantàstic, no? O posar fotovoltaica en els balcons o les parets, de cap manera. Ah, la Torre Agba sí, no? Vull dir, aquest tipus de coses són molt importants. I després doncs, que siguin exemplars de cara al públic. I això vol dir moltes coses, no? Per exemple, quin proveïdor d'energia tenen, no? Doncs que canviïn i que posin allí clarament. L'altra, una cosa que vaig veure a Finlàndia, en un restaurant que tenia una placa immensa, que deia quanta energia fotovoltaica estaven proveint immediatament i quan consumien i quan era la setmana, i això costa 4 duros, tenir una pantalla d'aquestes, doncs tots els edificis municipals i després d'altres administracions haurien de tenir l'entrada una placa d'aquestes que estàs veient això. I això val 4 duros, etc. No? Però em sembla que aquestes coses que la gent pugui veure de seguida, perquè si no
també recordo de fa uns quants anys, no? Anaves a segons quines institucions, que no diré, per fer algunes coses quan tenia la gestió de la primera agència d'energia de Barcelona, per fer coses amb els municipis, amb els edificis de les administracions. Ui, ni parlar-ne, això no crec, no, impossible. No pot ser això. La gent ha de veure que el que estan predicant ho comencen fent-ho. Bueno, llavors em sembla que hi havia alguna paraula demanada per aquí, no? Aquí? El Pep? Aquí, no? Bona tarda. Pep. Primer, bueno, felicitar tots els ponents perquè en principi tot el que diuen doncs, em sembla molt bé i això de la transició energètica doncs, és un repte interessant, necessari i de futur. Complicat, jo crec que l'administració de la Generalitat hi haurà de posar molt d'interès i valentia perquè també tindrà moltes oposicions. Llavors, fins i tot, hasta l'administració reconeix, bueno, pràcticament tots els ponents reconeixen la dificultat amb les traves administratives i la dificultat burocràtica que hi ha en aquest país per fer qualsevol autorització. Però jo voldria afegir una cosa que sembla que és un tema una mica tabú i que quasi bé fa por dir, que és també la seguretat jurídica. Jo crec que tenim un altre problema jurídic aquí a Catalunya. Quasi bé no m'atreviria a dir això si no fos que fa 3 o 4 mesos un exdirector d'una delegació territorial d'urbanisme em va dir que aviat haurem d'anar a treure les autoritzacions en el jutjat. Llavors, si és que aquesta transició, bueno, s'ha d'afrontar aquesta transició energètica, jo crec que la Generalitat ha de ser valenta per impulsar criteris clars, normatives, i jo crec que s'ha d'aclarir el tema jurídic. Perquè aquí actualment, a veure, jo he vist marxar inversors, bueno, no sé vostè, jo conec molts projectes aprovats, tombats per jutjats, llavors aquí, a veure, qui ve a invertir aquí? Qui és que s'atreveix a fer una gran inversió sense seguretat jurídica? Res més. Sí. Abans que tot, moltes gràcies a tots els de la taula perquè em sembla que heu pintat el panorama tal com és i el repte que tenim per davant. I un parell de comentaris. Un sobre propostes municipalistes que s'ha citat. Jo crec que hem passat ja l'època dels PowerPoints, com deien aquest dematí, i que hem de passar a l'època dels Excels. Estan molt bé les propostes municipalistes, però jo us posaré 2 exemples d'un ajuntament que se suposa que hauria de ser líder en temes energètics, i en el qual tots hi vivim, i què és el que fa? Un, quan vam promoure el projecte Viure a l'Àrea del Cel, vam anar a veure l'actual municipi de Barcelona, amb una persona que assumeix la responsabilitat de tinença d'alcaldia pels temes concrets. I li vam proposar, ja que Barcelona vol ser líder en moltes coses, per què no participava, encara que fos simbòlicament, en el projecte Viure de l'Aire del Cel. Encara espero la seva resposta. Segona, i aquesta és més personal. Tinc instal·lació solar tèrmica a casa, a Barcelona, des de l'any 84. És una planta baixa a Horta. Quan ja tenia la instal·lació feta, l'Ajuntament va autoritzar el col·legi de davant de casa a augmentar una planta amb la qual em priva hores de sol. Segona, no hi havia arbres al carrer, em va posar un arbre al carrer que ha crescut i ara em fa ombra tot l'any. Ho he comunicat a l'Ajuntament, encara espero la resposta. Aquesta és la pràctica habitual d'un ajuntament que és expert en fer veure què fa quan no fa res i quan ho fa malament. Sí, un parell de comentaris. Un nen o una nena que neixi ara, 2019, el 2030 tindrà 11 anys i el 2050 en tindrà 31 d'anys. Cal parlar, Ferran, amb educació i ensenyament. És el sector oblidat. Si s'ha de canviar les coses, ha de canviar el codi de valors català, mundial, europeu. Fa falta feina, jo vinc del món de l'educació. I l'altre tema és, no sé, l'energia solar tèrmica, es van posar molts equips,
que estan tancats. Clar, parlem d'instal·lar, instal·lar. Efectivament, s'ha d'instal·lar. Però i després? Què hi ha d'aquí? S'ha de mantenir, no? S'ha de demanar eficiència, no? S'ha de comprovar resultats, que hi havia un projecte que teòricament marcaven unes... Jo crec que aquí també falta molta feina, no? És allò dir, a part d'instal·lar, hem de vetllar, llavors m'agradaria en aquells estudis comparatius. Tenim dades de rendiment de les instal·lacions, dels megawatts instal·lats? Allò que hem dit, no? A Bèlgica, a Holanda, allò que produeix al final. Allò, quin rendiment té allò? Perquè no només es tracta d'instal·lar, no? I una tercera idea, amb el Congrés del tema del cotxe elèctric es vinculava amb salut. No, no canvi climàtic llunyà, salut, que potser serà un vector que el ciutadà i la ciutadana, a part de tot el tema de fiscalitat, facilitar tràmits i tal, quan siguem capaços, no? si és que és així, no? De relacionar salut, codi de valors una altra vegada, no? vindrà des de sota. Gràcies. Sí, molt ràpid, perquè suposo que anem... suposo que anem retrasats de temps. Al fil del que s'ha comentat ara, el tema d'educació, jo diria, tindrem professionals en aquest futur o aquest horitzó de 10 anys, tindrem prou professionals qualificats per poder, d'alguna manera, tirar endavant tot això? A nivell operatiu, o sigui, gent que ve de l'AFP i tal, quan s'està parlant que precisament tenim una crisi vocacional i que realment necessitem més gent formada en noves disciplines dintre de l'AFP. Després aprofito, faig aquesta pregunta i faig una reflexió. Estem parlant d'importar energia d'Espanya i de França i ja considerem que som un país independent, però diguéssim que l'estat espanyol ens donarà alguna facilitat per tenir qualsevol tipus de via que ens doni més autonomia? Jo contesto a la primera del tema de formació. Et diria, tu coneixes algú que estudiï energia nuclear a la universitat? Jo em sembla que no queda ningú ja que estudiï, que opti per la branca nuclear. No. Jo quan vaig acabar la carrera era dels pocs que volia fer el tema de renovables i miraven així amb una cara rara i, home, tampoc són tan gran, vull dir que... Però en aquella època sí que hi havia gent que encara estudiava, no? El tema nuclear, ara no. Ara no, la gent vol estudiar renovables i la gent fa màsters de renovables i hi ha molta gent preparada i molta gent formada i molta d'aquesta gent, doncs, desgraciadament, no treballa a Catalunya, treballa fora, treballa... Jo conec molta gent que se n'ha anat a viure a Dinamarca i a Holanda i a altres països i, per descomptat, a la resta d'Espanya, vull dir, això és així. Però que hi ha gent, quan ens posem les piles tornaran tots. Jo tinc, m'arriben currículums de gent que vol tornar aquí i vaja, cada dia. Sí, que sí, hi ha gent. El tema de l'institut o el tema d'educació crec que és molt, molt important això que has comentat. L'altre dia vaig anar a una inspecció que vam fer una instal·lació de 40 kW, la vam fer a l'hora, que era en un institut de Rubí, la vam fer a l'hora del pati i jo mentre travessava el pati i tots els nanos per allà, jo em preguntava, ostres, no saben que hi ha una instal·lació dalt. Ara el repte que tenim és que pugin a la coberta i que entenguin o vegin que hi ha una instal·lació. Per tant, totalment d'acord i crec que parlar amb ensenyament jo crec que és important. Ara bé, no crec que deixem de fer aquestes instal·lacions per falta de professionals, com diu en Víctor, crec que hi ha la capacitat de... Això, ara podem tenir dificultats les empreses per trobar instal·ladors, però és una cosa conjuntural que la gent ràpidament es posa, com es deia, a les piles, no? Les instal·lacions, la menys fotovoltaica, funcionen, i estic convençut que sí, o sigui, la problemàtica que hi ha hagut amb la solar tèrmica és que això, hi havia un codi tècnic que t'obliga a que hi hagi una superfície de captació, però no a que hi hagi un pla de manteniment o que funcionin, i això crec que és una pràctica que no ha funcionat bé. En fotovoltaica, doncs, són instal·lacions que hi ha darrere una retribució o uns estalvis que l'usuari ha d'endolla i ho veu molt fàcilment, i jo crec que aquesta problemàtica en fotovoltaica no l'estem detectant. Sí que hem vist instal·lacions que es van fer en el seu dia perquè hi haguessin retribucions, no van arribar a temps i ara les estem adaptant per fer autoconsum. Però és una connexió molt ràpida i, per tant, el parc d'instal·lacions sense funcionar en fotovoltaica jo diria que és molt, molt residual. Per tant, és afegir això. Començaré pel final.
Totalment d'acord amb el que comentava ell. Vull dir, aquí, per exemple, el que era un tema nuclear, si no falla memòria, era l'Alejo Vidal Quadras. Em sembla que era catedràtic d'energia nuclear a la universitat i ara, vull dir, ha passat la seva època i també ha passat aquest model energètic. I que cada cop va més, però ara bé, per desgràcia no tenim un nivell educatiu com el que té Alemanya, perquè aquí tenim molta gent llicenciada, moltíssima, moltíssima, i massa sense estudis. I llavors el gruix del mig hauria de ser el més ple, que serien aquesta gent, doncs, que haurien d'anar casa per casa o a les fàbriques instal·lant els molins, les plaques solars, i això certament encara ens falta moltíssim per millorar. Per tant, és una cosa que hem de fer, que jo aprofito, ja que tenim aquí els representants del sector productiu, és oferir-vos, i si vols fer l'enllaç perquè ens coneixem tots, és anar al sistema educatiu i oferir-vos per anar a explicar als col·legis i anar a visitar el que és un parc eòlic, anar a visitar el que és una placa solar, perquè és important tot això pel seu futur i pel present de tothom. I lligat també amb la primera intervenció, el que deies, ho certifico perquè això m'he trobat unes quantes, allò, es van començar a construir moltes escoles, el decret obligava tot el tema de l'energia per escalfar l'aigua, no sé què, posem això, i ningú l'havia connectat. Ningú sabia on estava, per dir-ho manera, l'endoll. O sigui, no, i això, és que no sabem ni on està l'endoll. No sabem on es connecti, ni què fa, ni què deixa de fer. O sigui, literalment. Moltíssimes. Però encara vaig més enllà. Jo me'n recordo un dia una reunió, d'aquestes moltes que et venen i que et trobes, ens van venir els de l'Agència Local d'Energia d'Osona, no sé si els coneixeu també, que són molt bons, i llavors m'ensenyaven un Excel, diu, pensa que anàvem allà gestionant tots els espais públics dels municipis i què passava? Ens explicaven, diu, les escoles, el cap de setmana, quan no hi ha alumnes, la calefacció funcionant, el llum funcionant, el pavelló de dia entre setmana que no hi ha ningú, la calefacció, els llums encesos, funcionant. Escolta'm, això hauríem de girar, no? I llavors, clar, van començar a fer tota una sèrie d'una planificació, van analitzar-ho tot i el primer any es van estalviar 1 milió d'euros. 1 milió d'euros. O sigui, només amb el tema d'eficiència energètica, planificant això, llavors a partir d'aquí, aquest 1 milió d'euros és líquid que tens per anar fent la transformació i llavors van començar a fer, per exemple, caldrers de biomassa amb biomassa d'Osona, quilòmetre zero, i lògicament programable, i s'encenen quan s'han d'encendre. Sensors de moviment, si un despatx està buit, ara per exemple el Parlament, jo la legislatura passada, la Carme, que avui està sent jutjada, la Carme Forquer, la presidenta, perquè ella també ho tenia claríssim, va dir, escolta'm, això s'ha d'acabar. Se veu els centenars de despatxos oberts, no només del Parlament, vull dir, tu passes per qualsevol polígon o per qualsevol zona de la ciutat, veus oficines i oficines amb els llums encesos. I ara, per exemple, el Parlament, després d'apretar molt, es va aconseguir, i ara, per exemple, els despatxos i els lavabos i ascensors de moviment. Si no hi ets, el llum s'apaga. I això, no tonteria, però això ha de ser a tot arreu. I llavors, amb això i amb aquesta gran inversió, doncs podrem fer-ho tot. I és que d'assolir es pot assolir, però ens falta una mica de cap, tots. Exacte. Sí. Exacte. I el planeta és finit, per la ignorància sembla que no. Aprofito que tinc el micro. Jo no dubto de que els grans projectes puguin cobrir amb personal qualificat. A mi em preocupa aquests milers i milers de petits consumidors que necessiten professionals a prop de menys qualificació però que puguin atendre aquestes necessitats. I ho veig complicat, perquè jo treballo en empreses instal·ladores petites, amb moltes, i ara una de les principals preocupacions no és la falta de treball, és la falta de trobar gent qualificada. Ho dic per això. A mi em preocupa. De fet, ens hem passat a l'últim punt. Llavors jo proposaria que queda una presentació perquè l'altra no vindrà. Per tant, que féssim aquesta presentació, que a més és d'arquitectura i per tant que ens vindrà molt bé. I a partir d'aquí obrim el torn de tot el que estem fent ara i si algú vol anar fent una passejadeta per allí després de la presentació, doncs que la vagi a fer i els altres continuem parlant en aquí i al final doncs sortirà el vídeo doncs el president Puigdemont que comenta això d'aquí. O sigui que, en tot cas, agrairia, per favor, que no sé on és la persona que ha de fer la presentació de... Ah, perdona. Molt bé, doncs canviem i després ja continuaríem. Doncs així és, gràcies. Gràcies.
Va, doncs us presento la Montserrat Vilaradaga, que és del Col·legi d'Arquitectes. Aleshores, tens el micro bueno, teu. Moltes gràcies. Primer, agrair la participació en nom del Col·legi d'Arquitectes. En segon lloc, disculpar a la degana, l'Assumpció Puig, que per motius no ha pogut venir. I, bueno, i jo, arquitecte i responsable de l'oficina consultora tècnica, faré aquesta ponència, o aquest això, i entomaré part d'aquestes preguntes que heu fet ara en aquest torn de paraules, en aquest torn obert, no? I, moment, perdó, jo no veig el PowerPoint aquí, ara. Vale. Perdoneu, eh? I ho farem des del punt de... I bueno, ja, evidentment, com a arquitecte, doncs, des del punt de vista de l'urbanisme i de l'arquitectura. Evidentment que d'aquests de la sala segur que sóc la que sé menys d'energies renovables, perquè aquí tots sou uns experts. Vale. És que em molesto una mica. Bueno, és igual. Vale, vale, no he dit res. Tots sou experts en energies renovables. Llavors, nosaltres, diguem, jo personalment no sóc un expert en energies renovables. Sóc arquitecte i jo diria que diguem com una amb expertesa de formació més general. Aquest canvi de model que hem de fer d'energètic, aquest canvi, aquesta transició energètica, que entenem que se sustenta sobre aquest pilar mediambiental, aquest pilar econòmic i aquest pilar social, on la persona, on les persones acabaran sent el centre, no? El centre de o empoderem a les persones. I després, abans d'anar a les preguntes, s'ha parlat de la salut. Indirectament o directament, la salut en aquest model, en aquest nou model energètic, hi és. Aleshores, un altre tema és que entenem que aquest canvi l'hem de fer des d'una visió holística, no? Ha de ser coneixements globals i multidisciplinars, hem de treballar conjunt, moltes, diguem, no tant especialitzacions per separat, sinó anar a treballar de forma conjunta i transversal tots els agents, tots els professionals que hi som implicats. Perquè al final el model de país, el model de territori, el model de ciutat i com volem viure les persones l'hem de fer entre tots, independentment de l'especialització o de la professionalitat de cadascun. Aleshores, des del punt de vista de l'urbanisme i l'arquitectura, que diguem que jo em bellugo més còmode que amb els, diguem, amb els conceptes o amb l'energia a nivell físic, doncs, les estratègies ambientals, les estratègies o per cap on hem de treballar, i ja fa temps que hi estem treballant, és amb estratègies ambientals i d'eficiència. Que aquí s'ha dit, aquí podem anar fent energia, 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 però el que hem de fer és controlar la demanda. I com controlem aquestes demandes? Com ho fem? Evidentment, el que hem d'anar a fer és abaixar el consum. Aquest consum... un cop haguem controlat, limitat o minimitzat al màxim possible aquesta demanda, evidentment les energies aquestes amb què realitzarem aquest consum han de ser energies renovables, els sistemes han de ser eficients. Però tot això no oblidem també que en aquesta globalitat, en aquesta visió global, hem d'analitzar l'anàlisi del cicle de vida dels materials, no? Tot aquesta, dels materials, dels sistemes, dels edificis, no? O sigui, és un altre tema d'estratègia ambiental o d'eficiència. Què passa amb tota l'energia necessària per fer, per construir, per dissenyar aquests edificis que estem fent, o aquests espais.
I ja ho hem parlat, no? També el tema del quilòmetre zero, no? D'aprofitar les sinergies que tenim en el nostre entorn, en els nostres municipis o el nostre territori, no? O agafar el màxim possible, no haver d'anar tan lluny, no? Que tot acaba sumant amb aquest anàlisi de cicle de vida del que estem, del producte final, per dir-ho d'alguna manera. I després la reutilització. La reutilització a tots els nivells. Aleshores, aquestes estratègies que diguem, les hem d'aplicar a qualsevol dels camps i a qualsevol de les escales de les que puguem arribar a parlar avui. Jo em quedaré bàsicament amb el sector de l'edificació. Estem parlant d'uns canvis importants, d'uns canvis importants a la nostra societat, d'un canvi important de model econòmic, no? La Terra, ens hem donat compte que la Terra és finita, per sort ens hem donat compte, no sé si estem a temps o no estem a temps, no? Però ens l'hem de mirar com des de fora, no? I de dir, bueno, és un element, és un sistema que ha d'estar en equilibri per ell mateix, per la qual hem de controlar que el que li fem a la Terra sigui, diguem, ella mateixa ho pugui metabolitzar, no? Per tant, aquest model d'economia obert, no? Que tot s'hi valia, l'energia era barata, o si no era barata nosaltres la podíem pagar, o no era barata i ens la feia... Tot això, no? El creixement aquest il·limitat, doncs ens ha portat una mica a on estem, no? Llavors, aquest model hem de passar a model d'economia circular. I aquest model d'economia circular no és tant el no produir, sinó és el produir, però amb aquest xip de mediambiental, amb aquest xip del màxim d'eficiència, no? I també amb els nous models d'ús de les coses, no? Els nous models com vivim, no? Al final, no sé, el lloguer de cotxes, per dir d'alguna manera, no? El lloguer de cotxes no fa falta tenir un cotxe per poder circular, per dir d'alguna manera, no? Vull dir, és allò, l'ús, o sigui, no fa falta ser propietari per poder-lo usar, no? Tot això, diguem, ens porta a un nou model que aquí estem anant amb alguns aspectes més ràpids que amb els altres de canvi de model de la societat. Llavors, un aspecte important és el model de creixement i desenvolupament urbà. Entenem que el territori ha de ser un dels motors transformadors del canvi. D'aquest canvi de model energètic en el qual estem avui. I després el sector de l'edificació, que en parlarem més endavant. Llavors, que m'he equivocat de diapositiva. Val. Aquest canvi energètic o aquesta transició energètica, si som capaços d'impulsar-la, de fer-la en el, diguem, en els nuclis urbans o en els... com que estem parlant, entenc jo, no he pogut estar aquest matí, he estat aquesta tarda i aquí eren grans produccions, grans... zones generadores, però també estem parlant de generacions més properes a la zona on s'ha d'utilitzar aquesta energia. Per tant, entenem o creiem que la possibilitat de poder intervenir en el territori pot, des del punt de vista sostenibilitat i energèticament, pot tenir uns resultats més ràpids, per dir-ho d'alguna manera, que en el moment que ho fem edifici a edifici, no? Ara, és molt més complexa. Llavors, aquí tenim un repte molt important. Cap a quin model de ciutat, de nuclis urbans hem d'anar o volem anar? Quins són els òptims? I ja no ens ho mirem només des del punt de vista energètic, ens ho hem de mirar des del punt de vista de les persones, des del model de ciutat i salut, o del model de territori i salut, no? Llavors, hem d'anar, o hauríem d'anar, o estudis ens ajuden a dir que hem d'anar cap a models de ciutat amb densitats mitjanes. I promoure l'ús, això se n'ha parlat abans una mica, no? Promoure l'ús mixt del sol, què vol dir això? Totes aquestes urbanitzacions que tenim de residencial, per dir-ho d'alguna manera, és un creixement que respon a una època, però no és sostenible. Tenim necessitat de transport per anar a buscar diguem, els serveis
que com usuaris tots necessitem. El model de l'ús mixt del sòl, diguem, produeix també, com que tens els equipaments, tens, produeix barreja i produeix, diguem, pot produir també el facilitar el sentiment de pertenença a un lloc, no? De pertenença. I a més pots facilitar treballant la xarxa de mobilitat sostenible, pots facilitar també que aquest entorn sigui energèticament molt més sostenible que no un creixement desproporcionat pel territori. Bueno, llavors, prioritzar la renovació i la rehabilitació. Si parlem d'habitatge, aquí a Catalunya, segons unes dades d'IDESCAT, tenim 3 milions d'habitatges de primera residència. Si estem parlant d'una població de 7 milions i mig, estem parlant d'un rati quasi 2,5 de persones per habitatge. Tenim uns models de viure, de família, de viure d'habitatge diferent. Aleshores, també el creixement nostre, el creixement de la població, no és un creixement que hagi de donar avui per avui una resposta a nous moviments importants. Vull dir, hem tingut èpoques que hem hagut de fer, diguem, habitatge amb molta quantitat perquè responia a moviments migratoris o creixement de la població. Ara per ara no és el cas, per la qual el que tenim, tindrem un creixement, però no sembla que sigui un creixement que, per tant, el que hem de fer és potenciar, prioritzar el que tenim i com ho, diguem, com li donem resposta en aquest repte de la transició energètica, d'anar a complir els acords de París amb aquest parc o amb aquests nuclis que tenim edificats. Amb això també volia parlar de que el que també s'està treballant, i aquí des de Catalunya darrerament també ha fet diverses lleis, és en impulsar, en desenvolupar aspectes de renovació urbana. Tenim el pacte de renovació urbana, però abans teníem la llei de barris, no? On es treballa des d'una visió transversal, no només de l'energia, sinó de les necessitats socials edificatòries, de salut, no? I energètiques de tot un entorn. Llavors, ara, del 2017, crec que va ser el 2017, es va treballar amb l'agenda de renovació urbana i després es va signar el pacte de renovació urbana, on es treballa de forma transversal des de l'eficiència energètica, des de la seguretat i des de les àrees de salut. Aquí volia comentar un aspecte que el col·legi hi ha estat en alguns... Bueno, hi ha estat, diguem, com a soci, perquè com a socis està la Generalitat i l'Ajuntament de Sant Cugat, que és un projecte europeu que es diu CESBAMET, que el que està fent aquest projecte és estudiant una eina de treball on es puguin, a través d'uns identificadors, es puguin, anava a dir diagnosticar, però no sé si és la paraula adequada, es pugui estudiar entorns municipals, entorns urbans, més grans o més petits, entorns urbans i arribar a veure quines són les activitats prioritàries des del punt de vista, diguem, de necessitats d'aquell barri, però des del punt de vista de la sostenibilitat i eficiència, val? D'aquell entorn. Aquesta mateixa eina també es passa, s'adapta als identificadors en els edificis d'ús públic. Aquí hi participa el Departament de Territori i Sostenibilitat i a través de la Illa Eficient d'aquí a Barcelona
i l'Ajuntament de Sant Cugat hi participa a través de, amb el barri del Monestir. I és un projecte molt interessant en què, per tant, agafa, diguem, problemàtiques comuns de ciutats mediterrànies, ciutats amb algunes més densificades que altres, i miren quines són els valors òptims i on estarien aquells aspectes que realment són prioritaris a actuar. Llavors, aspectes com la transició energètica, com fem aquestes energies, o com... hi ha altres aspectes, el social, l'econòmic, les condicions de barri, etc. No? Com es belluga la gent, quina mobilitat té, com es prioritza o es penalitza. Com es penalitza el vehicle privat? Penalitza no m'ha quedat bé. Com es prioritzen els altres transports que són menys, diguem, contaminants? M'agrada, quan parlem de l'edificació, m'agrada parlar del concepte d'habitabilitat. Habitabilitat entenent que va més enllà de lo que entenem així ràpidament, que és habitatge. Una de les funcions de l'arquitectura, o una funció que és inherent de l'arquitectura, és crear espais, vale, on les persones puguin desenvolupar les seves activitats de forma adequada. I amb els requeriments que cada moment social demana. Llavors, aquests requeriments d'habitabilitat, i ens en anem molt més enllà de l'habitatge, estem parlant de configuracions d'espais i d'usos. No estem parlant només d'habitatge, estem parlant de configuracions d'espais i d'usos. Aquestes, les dimensions per donar a la funcionalitat adequada en aquests espais. Però també estem parlant del benestar de les persones, per la qual estem parlant de condicions qualitatives i ambientals. I què estem parlant aquí? Pues del confort tèrmic, del confort acústic, del lumínic, de la qualitat de l'aire, tan important que treballem des de les ciutats, des del municipi, per tenir un aire exterior, diguem, en condicions adequades i poder tenir un aire interior amb les condicions que pertoquen, i aspectes de seguretat estructural, de seguretat de les persones que hem de tenir quan usem els edificis, o els entorns urbans o els nuclis. Amb això voldria parlar un moment, i només és que la LOE, la Llei d'Ordenació d'Edificació, ja li reconeix el procés constructiu, val? El procés constructiu li reconeix com un bé d'interès general, no? en aquesta necessitat de donar resposta qualitativa, més enllà de la dimensional, qualitativa i de confort en els usuaris, no? I a més, diguem, d'harmonia, de qualitat i d'integració també. Llavors, amb tot això el que us dic és que no estem parlant només d'habitatge, estem parlant d'usos, del sector terciari, del residencial, de les oficines, etc. I estem intentant, el que fem és valorem en aquests moments des d'aquesta transició energètica, des de com hem de fer per limitar, disminuir la demanda de tot aquest sector, quines són les seves necessitats energètiques, però les necessitats energètiques en condicions de fabricació, per dir-ho d'alguna manera, d'anàlisi de cicle de vida, les necessitats energètiques d'ús d'aquest edifici, però tan importants com les d'ús són com les del manteniment. Són molt, les del manteniment durant la vida útil d'aquest edifici. Abans n'hem parlat de plaques solars tèrmiques posades que no funcionen, jo no estic al dia com vosaltres, però n'hi ha i podríem dir a patades. Val? Per tant, algo hem de fer amb tot això. I a més, no hem d'anar al manteniment correctiu, sinó que hem d'anar a la cultura del manteniment preventiu. I això va amb tot. O sigui, val tant amb aquests sistemes actius dels que avui estem parlant, els sistemes actius dels quals hem de dotar a l'edifici, tant com els passius, que és com mantenim el nostre edifici. En tot això, els edificis, vale,
això és de l'any 2015, està tret de... ja he vist. Doncs el consum d'energia final és del 27%, val? Dels quals el 15% és pel sector residencial. Val? Aleshores, aquesta demanda l'hem de baixar. Com baixem aquesta demanda? Aquí tenim, diguem, això és una mica, diguem, per entrar, no? La importància del disseny, no? D'on venim i on estem. Hem de tenir present que en aquest moment, diguem, ara no assenyalo bé, perquè diguem, en l'intermig, no? Bueno, venim, no m'agrada venir de tan lluny, no? Però en aquest intermig, on teníem energia per un tubo i teníem, diguem, no estàvem pendents de... no teníem aquesta conscienciació, diguem, mediambiental tan important que tenim ara, com eren els sistemes constructius. La primera legislació tècnica estatal que limita la demanda energètica, o sigui, tèrmica, d'aïllament tèrmic, és de l'any 79. El 50% del parc edificat és d'anterior del 80. O sigui, aquí tenim molta feina a fer per baixar, per limitar o per millorar la demanda d'aquests edificis. Evidentment, hem de treballar per reduir la demanda. Ja veieu que jo vinc des del xip, vinc amb el paper que vinc, Col·legi d'Arquitectes. I evidentment, com a arquitectes, nosaltres anem a treballar molt bé aquest envolvent, aquest edifici, aquesta ubicació de l'edifici, per tal que després les necessitats de confort, que les tenim i que ens hem d'adequar cada vegada a les necessitats del moment, siguin amb uns sistemes actius, eficients i renovables. Val? I nosaltres, com a arquitectes, necessitem també saber... quins són aquests sistemes, com funcionen, quines demandes, quines necessitats se'n deriven, tant per l'espai urbà com pels edificis que dissenyem. I tot això és un treball multidisciplinar, que no el farem ni vosaltres sols, ni nosaltres sols, hem d'anar de la mà, perquè els edificis, diguem, són uns sistemes complexos, com les ciutats, són uns sistemes complexos i dinàmics, i per la qual hem d'estar, diguem, hem d'anar de la mà si volem tenir èxit amb aquesta transformació. Bueno, tot això, què és important per limitar aquesta demanda? Què és important? Doncs, en primer lloc, des de l'arquitectura, des del disseny, conèixer el clima i l'entorn. Entenem el clima, ja tots, doncs, no sé, tenim aquí un clima mediterrani i tal, però l'entorn és molt important. És aquesta afectació de l'entorn proper, aquest microclima que és capaç de donar-te aquesta ubicació, aquest emplaçament, i que tu des del disseny, s'estudia i es mira quina és la millor ubicació, com encarar o com, diguem, fer la implantació d'aquell edifici per tal de beneficiar-se del que realment li aporta l'entorn. L'orientació és molt important a nivell de, evidentment, ens ensenyarem per les vistes, per la bona orientació, diguem, de quines són les millors orientacions, l'entrada del sol, etc. Què comporta això? Tenir present que en aquelles orientacions, diguem, nords, per dir nord, tenir present que les obertures... han de ser, vull dir, la pèrdua, diguem, d'energia d'aquell edifici s'ha de limitar al màxim possible. Hi ha el tema altres aspectes, no? Com són aquests edificis? Són compactes? Són molt extensos? Tenim molta pell per perdre? Tenim molta superfície d'envolvent per perdre, no? De pell? Per respirar, per dir-ho d'alguna manera, i perdre energia o guanyar-ne? Vull dir, tant la perdem com la guanyem. Podem beneficiar-nos de la ventilació? Aquí som un clima que, nosaltres, el clima mediterrani, tenim la sort de, i l'arquitectura tradicional ens ho demostra i tenir la sort de la ventilació. Som un clima prou temperat,
no? Que amb la ventilació hem funcionat molts anys amb ventilació creuada. La ventilació creuada és, diguem, un bàlsam, no? Perquè en situacions de depèn de quines zones, en quins moments del dia, amb les brises del vespre, de marí, etc., no? Doncs ens pot ajudar a temperar molt els espais interiors. La proporció del ple i el buit, vale? Com són aquests, tenim aquestes façanes molt vidriades, molt foradades, que no vol dir que no els hi puguem tenir, no vol dir que no els hi puguem tenir, però aquesta pell que cada vegada necessitem que perdi menys, doncs aquests vidres, aquests tancaments, tindran uns requeriments, diguem, més elevats. Val? Per sort, diguem, l'empresa, la fabricació i la indústria, ara, el dia d'avui, ens està donant, diguem, ja materials, vidres, obertures, amb unes conductivitats, amb uns aïllaments ja molt importants. Però hem de tenir present que això és un cost econòmic incrementat. Les proteccions solars, diguem, això també és de l'arquitectura que l'hem fet, de l'arquitectura tradicional, com ens orientem. Aquí m'agradaria dir de les proteccions solars, que us he dit abans que la primera normativa tèrmica estatal és de l'any 79, però aquí a Catalunya, el 87, se'n va fer una, que, perquè la tèrmica estatal no tan contemplava l'efecte de calor a l'estiu, i en canvi aquí a Catalunya, el 87, es va fer una d'aplicació per aquí a Catalunya, on estava molt preocupat per la radiació de l'estiu. No? I aquí, a partir del 87-88, els edificis, diguem, tenen a les cobertes tenen molt més aïllament que si haguéssim només aplicat la tèrmica estatal. Després hi havia una preocupació per tots aquests paraments, diguem, que estan tan solellats, no? Els paraments a ponent, no? que reben tot aquell sol, que després, clar, tot això té una inèrcia tèrmica que després et va cedint i aquelles cases, no, diguem, aquells edificis o aquells espais interiors costen de refredar. Tot això que hi ha, doncs aquí a Catalunya ja es va, en el seu dia, a partir del 87, diguem, es va tenir en consideració. Però clar, penseu que tenim molts edificis que estan... A nivell d'arquitectura, no? de solucions, diguem, per reduir la demanda, seguim amb les proteccions solars, tenim també les cobertes verdes, no? O també tenim l'aprofitament de les mitgeres, no? Aquestes mitgeres, que aquesta, per exemple, és una mitgera de la Via Augusta, això està una mica més crescudet ara, Via Augusta per sobre el passeig de la Bona Nova, que és una mitgera ponent, que li, bueno, doncs ja fa cosa d'un parell d'anys, van posar aquesta, i això, bueno, doncs és una mitgera que serà verda, tard o d'hora serà verda, ja va fent la seva vida, això és la seva feina, aquesta foto és més antiga. Ara bé, qui diu una mitgera verda, diu una mitgera fotovoltaica, no? també podíem pensar, també n'hi ha, i també, vull dir, són els elements de la ciutat que avui per avui també hem de pensar com, que són, diguem, possibles contenidors d'energies renovables. Altre tema, bueno, això ja diguem és més d'arquitectura o d'espais d'evitar, no? Evitar aquells moments de radiació tan importants. Penseu que estem parlant de demanda, de limitar la demanda energètica, per la qual d'evitar que aquesta radiació arribi i ens escalfi, a part, més, arribi de forma directa, però a part que arribi a escalfar les façanes, els paviments, etc., amb el desprendiment de calor que això també comporta. I a més a més tenim els sistemes constructius. Estem parlant de que hem de limitar aquesta, més enllà del disseny, no? De com orientem, de com fem els protectors, tenim els sistemes constructius. I aquí, quan vaig a diferents llocs, dic el mateix, o sigui que avui també ho diré, hem de pensar que aquests sistemes constructius donen resposta a molts requeriments, no només els energètics. Donen resposta als requeriments tèrmics, però donen resposta als requeriments acústics, donen resposta a requeriments estructurals, donen resposta a requeriments de foc, donen resposta a l'estanqueïtat. Per tant, nosaltres hem de fer aquesta feina transversal, integradora, que aquesta pell de l'edifici hem de garantir a nivell de,
o sigui, d'envolvent, i que és el que ens servirà per limitar la demanda energètica. Per la qual cosa, quan parlem d'aïllaments, nosaltres diem, bueno, vale, aïllaments, les prestacions d'aquest aïllament. Bueno, si estem parlant només d'aïllaments tèrmics, bueno, podem anar cap a un tipus d'aïllaments, però si aquest aïllament també, a més, ha de ser acústic, el tanto, que ja no serà el mateix, però és que, a més, si aquest aïllament, si és una façana ventilada, doncs li hem de donar, diguem, prestació de reacció al foc. Per tant, no podem simplificar, hem dit que era un sistema complex i a l'escala que te'l vagis mirant, els edificis són sistemes constructius que tenen una complexitat i que necessiten una mirada transversal, que és la que nosaltres, com a arquitectes, treballem i intentem donar. A més a més, tenim tot el tema que se n'ha parlat una mica de la salut. Clar, aquesta limitació de la demanda energètica a què ens ha portat? A tancar els edificis. Vale? Ens ha portat a fer unes pells molt hermètiques. Fins fa 4 dies, quan no teníem les pells tan hermètiques, les finestres, diguem, qui més qui menys, tenien unes filtracions, val? Ventilaven. El fet de fer aquesta hermeticitat ens ha portat que puguem arribar a tenir condensacions, vale? amb sistemes constructius, amb gent que, jo que sé, té un edifici que no està tractat tèrmicament la pell, però es canvia les finestres, per exemple, no? Llavors, hi ha un tema de condensacions. Després, quan fem aquestes envolvents tan tancades, també tenim un tema de la qualitat de l'aire interior i la salut. Val? Per la qual hem de, diguem, hem de mirar quin és l'equilibri òptim, perquè al final nosaltres no hem d'oblidar que estem treballant, que estem dissenyant pel benestar de les persones, per tots nosaltres, per la funció de viure que hi fem a cada un d'aquests espais. I això no ho podem oblidar. Evidentment que aquesta transició energètica la necessitem i hem d'anar-hi i com bé heu dit aquest matí, ara fa una estona, no sabem si fem gaire tard o no gaire tard, bueno, més aviat sí, sembla, per el que heu dit. Però no podem oblidar els altres aspectes. Per la qual hem d'anar, vull dir, entenc que la transició energètica, tot i que només es parli d'aquesta energia, d'energia, al final és un sistema transversal, tot plegat. Bueno, hi ha aspectes, bueno, els aspectes de gruix dels elements, d'on hem d'anar, d'on hem arribat, això n'hem parlat, n'heu parlat i és el motiu, diguem, d'això. I nosaltres volem fer una reflexió. Cada aparició d'una nova tecnologia o d'un no, comporta uns canvis i uns reptes. Aquests canvis i reptes necessitem primer conèixer-los per saber quines necessitats se'n deriven. I ara estic parlant jo com a arquitecte. Què se'n deriva d'això? Què necessitem? Quins inputs i quins coneixements hem de tenir per poder integrar aquestes noves instal·lacions, aquestes noves energies, o per fer aquest canvi de model energètic en els edificis? Bueno, estem parlant de l'edifici és generador, l'edifici gestiona l'energia, a l'edifici cedeix aquesta energia, com també s'ha dit. L'edifici amagatzem aquesta energia, doncs potser sí, a través de, no sé, dels cotxes elèctrics o dels vehicles elèctrics, bueno, no sé. Com es relaciona aquest nou model amb l'existent? Com es relacionen aquestes noves tecnologies amb l'existent? I com ho insertem, com ho inserim en el nostre entorn de forma harmoniosa? Fins a quin punt estem disposats a acceptar que ens canviï el paisatge urbà? Fins a on? O el paisatge del territori? Vull dir, això és un, diguem, és un debat també, no? Com quan hi ha tots aquests hortes solars, bueno, o els molins, els eòlics, els parcs eòlics, no? Porten un debat de la societat del territori proper, no? Doncs
quan nosaltres diguem, necessitem integrar aquestes noves tecnologies a l'entorn urbà, a l'edificat, també hem de saber com integrar-ho i el model a què ens portarà fins on estem disposats a acceptar-lo o no acceptar-lo. Quan dic que s'obre una porta de reflexió és perquè no ens agradaria que tornés a passar el que va passar amb els aires acondicionats, el que va passar amb les antenes de telèfon, no ens agradaria el que va passar. Llavors, per això dic que hem de tenir una visió transversal, hem d'intentar integrar al màxim aquests nous sistemes en els edificis i a l'entorn urbà. Això és el que ens agrada. Aquí ens agrada. Vull dir, això és una, entenem que aquí hi ha hagut un esforç, una sensibilització d'integració. Aquesta diapositiva d'aquí baix és la Biblioteca de Mataró, la Biblioteca Pompeu Fabra de Mataró, de les primeres biblioteques que va tenir plaques fotovoltaiques en façana, que les va posar translúcides, vull dir que la qualitat de l'espai interior és molt bona i molt agradable. Aquestes són uns edificis d'habitatges a Friburg, d'un entorn, em sembla que es deia, ara no me'n recordo com es deia, per la qual em permetreu que ho llegeixi, perquè no me'n recordo on està. Un barri solar, el barri solar Bauban, igual vosaltres ja el coneixeu, i l'altre és treta de la Wikipedia. Llavors, crec que el gran repte que, o sigui, el gran repte, crec que la disminució de la demanda, clar, jo estic parlant del sector de l'edificació, però en aquella, diguem, en aquella diapositiva d'abans on es veia el transport, la indústria, els grans consumidors, s'entén que cadascú faran la seva part de feina o l'han de fer la seva part de feina. Parlant d'aquest 20, no sé què, però em sembla que era un 27%, del sector de l'edificació, el gran repte que tenim com a societat i com a país és com ho afrontem amb lo edificat, com ho afrontem amb lo consolidat. Llavors, abans s'ha parlat de necessitat jurídica. És veritat, necessitem un cos legal que sigui capaç de conèixer bé la realitat complexa del construït, del consolidat, val? O dels nuclis, i que sigui capaç d'assumir les particularitats de cada un, jo tampoc diria de cada un, no? Però que sigui capaç de diferenciar. No es pot tractar a tots els municipis de la mateixa manera, ni es pot tractar els municipis, jo què sé, de muntanya igual que les grans ciutats. No, necessitem un cos legal que sigui coneixedor de les complexitats del territori i que els hi doni resposta. Diguem, fent un paral·lelisme, i em disculpareu, quan aquí la normativa, el Codi Tècnic, ens fa diguem, un tractament de la qualitat de l'aire interior, és tots igual. Vale? Entenc que tots els edificis estan exposats amb unes condicions de qualitat de l'aire exterior X, però tot és igual, per la qual cosa, si va bé per Barcelona, o sigui, si som per Barcelona, doncs les mateixes condicions, doncs jo què sé, són per Matadepera o són per Sant Jaume de Frontanyà, o són cosa que no és real. Per tant, necessitem, de la mateixa manera que hi ha, ara diré, zonificacions acústiques, planos acústics, necessitaríem planos o zonificacions de qualitat de l'aire exterior perquè els edificis li donguessin la resposta adequada, i en aquest cas necessitem que les reglamentacions es facin com una mica un trajo a mida, per dir-ho d'alguna manera, dels diferents tipus de teixit del territori.
Llavors, l'altra cosa és com impulsar aquest aspectes de caràcter normatiu. Quan es rehabilita, quan s'intervé en el parc edificat, necessitem saber on s'ha d'arribar, però volem criteris perquè, diguem, parteixes d'un corset, tens el que tens i no tot és possible. Quan parlem, per exemple, de limitar la demanda, ara em poso aquí a Barcelona, a l'Eixample, quan dius limitem la demanda d'aquests edificis, tens, responen, com ho fem? Clar, evidentment no podem aïllar, posar un sàter, no? un aïllament per la cara exterior i que, jo que sé, no tindrà ponts tèrmics perquè el canto dels forjats ja els haurem tapat. Evidentment no. Hem d'assumir que hi ha coses que no hi arribarem. Per què? Perquè tenim un teixit consolidat, un teixit construït, i a local hem d'assumir quin és el màxim o què és, cap on hem d'anar i quins són els criteris que ens han d'ajudar a anar cap allà. Val? L'altra cosa és bueno, millora del finançament. Després passaré un parell de diapositives, i acabo, eh? Passaré un parell de diapositives que dius, bueno, és que tenim molta feina. Aquesta, si no, si és a base, jo què sé, més enllà de les subvencions es necessiten crèdits tous, es necessita, diguem, que l'administració pública posi molts diners. De caràcter econòmic administratiu, clar, aquí podria haver-hi tot un tema d'IBIS, no? de disminuir les rehabilitacions o les integracions d'IBIS o d'impost de les obres, etc. I un tema que s'ha sortit una mica, però és el coneixement i la sensibilització de la necessitat de rehabilitar. I rehabilitar no és només rehabilitar energèticament. Quan parlem del vector social, que és tan important també en aquest eix de la transició energètica, diem, estem parlant de pobresa energètica, però per què tenim pobresa energètica? Més enllà de les, diguem, deixant a part el vector econòmic social de les persones, tenim uns edificis, molts edificis, que estan construïts en una època que no tenia normativa tècnica d'aïllament tèrmic. I què passa? Quan hem dit que l'habitabilitat és aquell concepte que et permet fer amb condicions adequades, amb condicions dignes, la teva vida, vull dir, ara el que hem de fer és aquest rehabilitar, és portar aquests edificis als estàndards d'avui. És portar aquests edificis als estàndards d'avui. Clar que abans, quan es van fer... Compte, quants edificis tenien calefacció? No en tenien, no? Quants edificis? No era obligatori, vull dir, tenies sort si tenies un endoll. Vull dir, estem parlant perquè, doncs, ara el que quan dic que hem d'anar més enllà de la rehabilitació energètica és perquè hi ha molta feina. És perquè hi ha molta feina en aquests edificis que hem de reduir la demanda. L'obra nova no ens preocupa tant, perquè l'obra nova, bueno, no ens preocupa tant. Tindrem les nostres dificultats, evidentment, perquè cada vegada les exigències són més importants, però no partim d'un corset. Val? Llavors, l'obra nova, anem als edificis de consum quasi bé nul. Avui per avui, per nosaltres, els edificis, segons diu la reglamentació, de consum gairebé nul, és complir els requisits, les exigències del codi tècnic, val? Diguem, en concret del document d'estalvi d'energia, que tenim, diguem, el primer va ser el del 2006, el segon el del 2013, en teníem un que havia de sortir del 2018, que havia de pujar, diguem, havia de limitar més el consum, val? I a més limitava el consum d'energia final dels edificis, per la qual aquí havies de tenir un equilibri, quan dic que hem d'anar de la mà, hem d'anar de la mà, perquè hem de tenir un equilibri de la demanda amb els consums i a més la part de renovable. Això no ha sortit, suposo que no tardarà a sortir, suposo que aquest any 2019 ho estarem. Per això dic que a l'obra nova hi va anant. Ara, la intervenció en edifici existent, diguem, hi ha molta feina i hi ha molta feina, i si ens parlem, no sé, doncs la meitat de la... Hi ha molts edificis que no tenen ascensor, hi ha molta gent que viu perquè estem parlant d'uns sistemes constructius que responen a una època, que no hi ha hagut poder adquisitiu o no hi ha hagut polítiques de renovació, de rehabilitació d'aquests edificis, etc. Bueno, el marc legal me'l salto.
vull dir, me'l salto perquè ja hi sou, no? Vull dir que ja suposo que n'heu parlat d'això. Llavors jo, com a col·legi, també, diguem, el col·legi hi vol ser-hi i hi és en aquesta transició energètica, hi és. Diguem, ha participat i ha estat un agent actiu en l'Agenda Urbana de Catalunya, en el Pacte de Renovació Urbana, en la Llei Catalana d'Arquitectura, a través de l'Escola de Formació de l'Escola de Formació Continuada del Col·legi d'Arquitectes, l'Escola CERT, doncs es donen, diguem, hi ha diferents sistemes formatius. Ara, per exemple, a l'Escola CERT de Tarragona s'està fent un postgrau de rehabilitació energètica i les noves tecnologies. Tenim, bueno, diverses, diferents cursos que s'estan donant perquè realment el que necessitem és, com a professionals, és saber on anem, saber què necessitem i saber què integrem, quines necessitats tenim i com ho integrem, perquè al final, diguem, l'edifici és un tot i no és a base de que ara tindrem unes instal·lacions diferents, no, és una generació d'uns altres elements generadors d'energia. També tenim una agrupació d'arquitectura i sostenibilitat que també està treballant, va més enllà, que no només són arquitectes, però també està treballant amb aquests temes de sostenibilitat i eficiència energètica i energies renovables, i també treballen molt de la mà amb el grup de salut i arquitectura, perquè això ens està venint. Bé, ja hi ha una part del sector que està molt implicat amb l'arquitectura i la salut, no? Tots aquests materials que posem, vale? Tots aquests revestiments que posem, com ens acaben afectant, no? I cada vegada més, per contaminació de l'aire, perquè vivim en uns entorns molt contaminats, etc., cada vegada hi ha més persones amb sensibilitats, diguem, químiques, no? Per la qual hem de vigilar. La primera barrera és el nostre entorn, el nostre contenidor, per dir, el nostre espai de treball. I després també tenim l'Oficina Consultora Tècnica, de la qual jo sóc la responsable, i que intentem ajudar i donar resposta a les consultes tècniques dels arquitectes, i estem allà per ajudar. Després, no volia acabar sense dir-vos què ha fet el col·legi també dintre del marc aquest de Pla de Renovació Urbana. Em sembla que m'he equivocat de font. Un moment, eh? Bueno, és igual. No, perdoneu. És que volia posar la fotografia de l'estat actual i la nova, però ja veig que l'he posat dues vegades la mateixa. Bueno, doncs el Col·legi d'Arquitectes, diguem, si el recordeu, ha fet la rehabilitació de la façana del col·legi. Val? Realment és una façana nova, però allò, com que és un edifici protegit, i era un edifici del moviment modern, representatiu del moviment modern i del que hi ha al català. Llavors, diguem, s'ha sigut molt respectuós amb el que hi havia, i aquesta és una façana amb panells fotovoltaics. La veritat és que jo, com a usuària més enllà dels panells fotovoltaics, la qualitat tèrmica, la qualitat de l'envolvent d'aquesta nova façana, diguem, és molt bona. Avança, vull dir, tèrmicament, acústicament, possibilitats de ventilació, d'aprofitar aquests moments, bueno, tants mesos que tenim, que no cal que ventilem, no? De forma natural. I llavors la façana frontal, la que dona Plaça Nova, és la que és on hi ha els panells fotovoltaics, i les dos laterals no hi ha panells fotovoltaics. És exactament igual, però no hi ha panells fotovoltaics. I fins aquí, moltes gràcies a vosaltres. Bueno. Bé, ha sigut molt interessant perquè que és un àmbit que hi ha aquesta transversalitat molt i molt important, que l'energia arriba a molts aspectes que la gent no s'imagina que és energia, no? Que toca tota la salut i tot això. I crec que també una altra cosa molt important és que arriba a tota la població, l'arquitectura. Llavors,
si veuen temes energètics aquí, doncs ho poden integrar molt fàcilment a la seva vida, no? Perquè els afecta de moltes maneres. Perdona, en aquest pla de renovació urbana, els efectes, hi havia uns estudis dels efectes de diguem, sobre la població, perquè el tema de l'estalvi energètic, el tema dels aïllaments, de la renovació dels aïllaments tèrmics de les façanes o de rehabilitar tèrmicament les façanes, si ho comptem econòmicament, diguem, no sé quan recuperes la inversió. Vull dir que, en principi, quan va sortir, es venia com una inversió, com et millora, o sigui, però clar, tardes tant perquè realment la inversió és important, no? No té un període de retorn gaire directe, per no dir gens. Ara bé, qualitativament és molt important. El confort que hi ha, que no és valorable en diners, que no és un negoci, per dir, és salut. Si ho valores d'aquesta manera, evidentment té un retorn més gran. Però a nivell, hi havia uns estudis que a nivell de l'usuari, no? Com li canviava la vida, no? Com li canviava la vida a nivell de salut, a nivell de al final tots volem estar amb uns marges de comoditat en els espais on passem gran part de les nostres hores del dia, no? Per tant, doncs... Molt bé. Bé, si teniu alguna pregunta per aquest tema, doncs ho faríem. El que jo proposo és que quan s'acabin les preguntes d'aquí passem el vídeo del president Puigdemont i en tot cas després continuem, perquè d'aquesta manera cadascú se'n podrà anar quan li sembli. De totes maneres, a les 8 hem de sortir d'aquí. Queda mitja hora. Vol dir que ho tenim justet, no? Per tant, sí. Preguntes per aquestes... Ara ve... Ja ho tens aquí, ja ho tens aquí. Digues. Sí. Hola, Pep Centelles. Tinc un dubte i podria estar equivocat. És una consulta i una pregunta. Em fa l'efecte que el que la directiva europea parla de nearly zero emission building, la E és d'emission i no d'energia. D'emissions, CO2 i similars. I em sembla que sovint tenim la tendència a traduir-ho en edifici de consum gairebé zero. Sí. Consum energètic gairebé zero. Jo mateix he fet aquest error, em sembla. I és clar, és que és molt diferent. Primer tot, hi ha una cosa que el terme consum, hi ha molta gent que no ens agrada o no els hi agrada, perquè l'energia no es consumeix, s'utilitza. Però bé, més enllà d'aquesta cosa, si un edifici pot estar gestionant molta energia i no fent emissions, si fa geotèrmica, si té captació fotovoltaica, si té tèrmica, està ben aïllat, i a l'interior, perquè si estàs a Puigcerdà i fa fred, has de gestionar bastanta energia. Llavors, aquesta traducció, allò, traductor traïdor, em sembla que sovint hem traduït per consum gairebé zero, i no és aquest el tema, és emissions gairebé zero. Ara, aquesta era l'observació que no sé si estic... I la pregunta és, hi ha la norma tècnica de què es considera i com es considera i fins on és, i els criteris, perquè si tinc ben entès, els edificis públics ja des de l'1 de gener d'aquest any no han de ser nearly zero emission building, i no sé si d'aquí l'any que ve o... I els altres, la resta d'edificis, el 2020, l'1 de gener del 2020. Què es considera consum gairebé nul? Que és, bueno, a l'ENZEP, bueno, nosaltres li diem a l'ENZEP, emissions gairebé zero o zero, no ho sé. Bueno, jo, és que a mi els números absoluts em fan una mica d'angúnia, perquè sempre estem uns coeficients de seguretat, no? per tot, perquè dius les coses... Val. Aleshores, el codi tècnic, diguem, el codi tècnic el que va fent és des del 2000, vull dir, anar incrementant les exigències d'aquests edificis. Val? Aleshores, no s'ha definit quin és l'edifici, no està definit quin és l'edifici d'ENZEP,
així estem els dos d'acord. I el que sí ha sortit, diguem, així com el que sí ha sortit el Ministeri en el seu dia va dir tindrà en consideració els edificis ENSEP, els que, o sigui, seran els edificis que hagin de ser ENSEP, han de complir el que diu el Codi Tècnic en cada moment. Val? O sigui, no han fet una definició d'ENSEP. El que han dit és, tu compleix aquests requeriments, aquesta normativa, aquestes exigències, i aquí estaràs, de moment. Vam tenir del 2006. Clar, hem de pensar, aquí veníem del 87, que era una mica més, diguem, potent que la 79. Però del 79 al 2006, la normativa tèrmica va fer un salt molt important, molt important. Clar, llavors, la següent, molt important, i el sector, diguem, bueno, hi va haver d'entrar com tothom hi ha entrat, no? però al final era un canvi molt important. Del 2006 al 2013 hi ha hagut un altre canvi important. Cada vegada es demana més. Clar, aquest arribar a, no es, amb lògica, no es pot fer d'avui per demà, no? Anem fent amb temps, segurament anem tard, respecte a altres països europeus, sí. Però, diguem, es va fent de mica en mica. Bueno, de mica en mica no, o sigui, també són bastant marxes forçades, perquè el 2013, o sigui, cada 5 anys hi ha com l'obligació de revisar aquests criteris del Codi Tècnic i adequar-los a les necessitats, realitats o directives que pertoquin. Val? Llavors, aquest document, en el 2013 s'hi va introduir la intervenció amb els edificis existents. I després es va introduir una secció en aquest document d'estalvi d'energia, perquè el primer només parlava d'estalvi d'energia. Vale? Només parlava de com era aquella pell, però no et limitava el consum. Vale? No et limitava el consum. Vull dir, aïlla, consumeix. Vale? No hi havia una limitació de consum energètic. El 2013 introdueixen aquest limitació de consum, val? Per la qual ara ja tenim unes requeriments, unes exigències, o diguem-li el que vulguem, per l'envolvent, no? I tenim unes limitacions de consum. I ara el que canviaran, el del 2018, que serà 2019, han unificat aquests dos conceptes. Et diuen, la pell ha de tenir uns requeriments, però aquests edificis no poden consumir més energia de X, vale? I a més hi ha tota una sèrie que has de fer amb renovables. Per tant, hem començat per separat i ara anem junts. Vull dir, ara no, quan surti, val? I llavors cada vegada que arriba un punt que l'aïllament, diguem, ja no és proporcional al guany, no? Vull dir que arriba un punt que dius, "Bueno, jo estudio aquest edifici, implantació, assolellament, el clima, l'orientació, les façanes, etc, no? Em beneficio de lo que abans li dèiem l'arquitectura bioclimàtica, que al final el que hem de fer és no cal transportar aquells dissenys, copiar-los, no, ho hem de fer amb la nova arquitectura, integrar aquests conceptes, i em beneficio d'això, però a més he d'anar a buscar aquí sistemes actius. Jo parlo de l'edifici com un sistema passiu i els sistemes actius, vale, molt eficients, perquè també tinc limitat el consum. Consum o les emissions? No, nosaltres tenim, la nostra és consum. Sí. Consum. Sí. Consum, no són emissions, és consum. Sí. Un moment, jo proposo que passem el vídeo, perquè és que no sé quan dura. Participeu en aquest Congrés d'Energia de Catalunya, en aquesta 6a edició d'aquest congrés. Gràcies per aquesta iniciativa. Gràcies per demanar-me també que us adreci unes paraules i que ho faci i que tingui l'oportunitat de poder-vos reiterar una vegada més, alguns ho heu sentit a dir, però crec que avui és una bona ocasió per dir-ho, l'enorme importància que té l'energia en el projecte de país que volem fer. L'energia vol dir el model de governança de l'energia, la relació que tenim els ciutadans amb l'energia, les fonts de producció d'aquesta energia, l'energia com a dret universal, l'energia com a dret dels ciutadans, l'energia com a eina de cohesió social, com a eina de progrés sostenible, com a eina de competitivitat també. Tot això ho tenim molt clar quan parlem de quin tipus de país volem fer.
la sobirania energètica, les sobiranies que concorren en la sobirania energètica, són peça essencial del tipus de república on volem viure. Coneixem molt bé quines són les característiques, les limitacions, les injustícies, les desigualtats que té un sistema, un model energètic com l'espanyol. Els patim. Com a govern ens costa molt poder fer front a aquestes desigualtats o les injustícies. I n'hi hem de dir prou, això. Ens volem semblar els millors països, els països que tenen les millors pràctiques energètiques, perquè entenen que la política energètica té un vessant també social, a part d'ambiental, a part d'econòmic, industrial, infraestructural, i és una eina de política social. Crec que amb el vostre talent, el vostre compromís, la vostra expertesa, també, permeteu-me que ho digui, les ganes que hi ha de la gent de Catalunya de viure en un model energètic diferent, més lliure, més sobirà, és una forma de fer república. És una forma d'apropar-nos a aquest objectiu de país, que no és res més que el de poder compartir entre tota la gent que vulgui viure a Catalunya una mateixa visió de progrés, de repartiment de benefici, d'assegurar oportunitats per a tothom. Aquí l'energia juga un paper clau i no tinc cap dubte que el model energètic de què ens dotarem serà fill també de congressos com el vostre. Bona feina. Jo és que m'he quedat una mica confosa en això dels edificis d'emissions quasi nul·la o consum quasi nul. Jo el que fins ara hi he entès per això, pel concepte aquest, és un edifici que a partir d'aplicar la màxima eficiència en sistemes passius i sistemes actius, la combinació, i generació en equips de generació renovable, o sigui, pràcticament, pogués cobrir pràcticament la totalitat de necessitats de consum energètic. Això és el que jo entenc. No sé si és així. Però diu pràcticament la totalitat. Sí, o sigui, però ja no emissions o consum quasi nul, sinó que realment l'edifici té unes condicions que li donen la màxima eficiència, o sigui, redueix al mínim les necessitats energètiques i aquestes necessitats queden cobertes pràcticament en la seva totalitat en una generació, en un equip de generació renovable propis de l'edifici. Que pot ser la geotèrmia, l'aerotèrmia o sistemes fotovoltaics o tèrmics i tal. Perdona, bàsicament aquest ui, perdó, eh? Diguem, aquestes energies renovables, diguem, cobriran la major part dels serveis, ja sigui l'aigua calenta, la calefacció, etc. Hi ha tota una la il·luminació, bueno, depèn de l'aport d'energia renovable que tinguis. La cobriràs tota, no la cobriràs pràcticament tota. Tema de cocció, per exemple, jo ara parlo de l'habitatge, no? Bueno, el dia que tot sigui elèctric, potser sí que arribarem al 100%, però aquests números absoluts es fa difícil de dir. Bueno, però per això es diu de quasi. Per això, ja deixem, per això, no, no, quasi. Però és que... Tu dius perquè la normativa et limita un consum, ho estàs dient per això? No, jo és que fins ara no entenia que la normativa te limitava un consum, sinó que al final el balanç pràcticament sigui quasi nul. O sigui, entre la demanda energètica de l'edifici i la generació de l'edifici pràcticament sigui zero. O fins i tot podria arribar a ser positiva, més generació que demanda. Però que no te limiti el consum, sinó que tu tindràs la demanda X o 2X o 3X, però tu tens una capacitat de generació, sempre i quan sigui renovable, que pugui cobrir quasi aquesta totalitat. Això és el que fins ara hi he entès. Bueno, sí, el que passa que jo el que he dit és que això va per trams, o sigui, anirà per trams. O sigui, bueno. Ara el 2018, o sigui, aquest 2018 que no ha sortit, que quan s'apliqui, ens limita el consum de l'edifici, que fins ara no el teníem. O sigui, fins ara que teníem una pell limitada, una demanda limitada, vale? Una demanda limitada. I teníem uns consums i uns serveis dels quals part d'aquests serveis els havies de produir amb energies renovables. Vale? L'aigua calenta sanitària, tu havies de fer una aportació, la contribució solar, la que et toqués per municipi, per litres, no sé què, amb renovables. Bàsicament són solars tèrmiques, vale? Bàsicament. S'han introduït, diguem, el tema de l'aerotèrmia,
també, no? Però com introduïm el tema de l'aerotèrmia? Que aquí li caen, ara ja no hi és, però li caen té més experiència. Al final, amb el, per substituir les plaques solars tèrmiques per un equip de sistema d'aerotèrmia, tu el que havies de venir a demostrar és que el nou sistema que tu proposaves emetia com a mínim, o sigui, no emetia més, no feia més emissions del que feies amb plaques solars, d'acord? Però fixa't que aquí, no, llavors, el pas següent, què ens ve ara? Us limitem al consum. Vale? Us limitem al consum d'aquest edifici, del consum, diguem, total d'aquest edifici. Val? El consum tant en renovables com no renovables te'l limiten. Per qual, cada vegada, és el que han dit, no es fa un pas d'aquí a allà, sinó que cada vegada et diuen a l'ENSEP és el que digui el codi tècnic i cada 5 anys van, diguem, donant un pas de rosca per arribar-hi. Però la normativa europea no va condicionar el codi tècnic. El codi tècnic s'intenta adaptar a aquesta normativa. El codi tècnic s'ha d'adaptar, per la qual el codi tècnic està fent els passos. I limitar el consum no se podrà limitar si introduïm vehicle elèctric també a l'edifici, per exemple. És que jo crec que el consum cada vegada anirà a més, però cada vegada hi haurà més eficiència. Clar. I aquest consum serà amb energies renovables. Sí, exacte. O sigui, és serà el 2050 però... ha de ser amb energies renovables, no? Sí. No, jo el que entenc, i jo tenia entès que això s'aplicava en el 2019 obligatori per tots els edificis públics de nova construcció i en el 2020 per tots els edificis públics i no públics però... de nova construcció, obligatori. Sí, i s'aplica. Però què s'aplica? El mateix ministeri que et diu... Què és un edifici d'ENSEP? Pues el que compleix la reglamentació del Codi Tècnic. I el Codi Tècnic cada 5 anys li van donant un pas de rosca, per dir-ho d'alguna manera, li van donant una exigència més per arribar a les emissions o a l'equilibri, a l'emissió zero, per dir, al 100% d'energies renovables, però no ho fan d'avui per demà. O sigui, estan fent. Llavors, cada vegada és... ara és l'edifici ENSEP, fins avui, és el que compleix l'AQE del 2013, el DBAQE, la demanda del Codi Tècnic del 2013. Quan surti el del 2018, que sortirà ara el 2019, entenc jo, l'edifici ENSEP ja no és el del 2013, és el del 2019. Sí. Vale? Els requeriments del 2019. I d'aquí 5 anys pues, n'hi haurà uns altres. Jo sempre m'he referit al del 2019. El 2013 ja el deixo. Bueno, pues nosaltres, nosaltres però, encara estem fent 2013. No, però jo, la pregunta que jo faig és perquè miro de lo que s'haurà d'aplicar aquests propers anys, aplicant això de la normativa europea. I jo simplement és que tinc aquesta dubte. Si entenem com a edifici de consum quasi nul o d'emissions quasi nuls, aquell que té compleix els màxims requeriments a nivell d'eficiència i que pràcticament en els equips de generació pot cobrir pràcticament tota la seva demanda energètica. Una reglamentació tècnica no pot ser definida sota conceptes de pràcticament i possiblement i no sé què. Una reglamentació tècnica ha de ser sobre paràmetres objectius. Paràmetres quantificables. No sé si pot ser un 95% de la seva energia, no sé, consumir. No, doncs llavors, ells, avui per avui, t'han fet aquesta limitació del consum. O sigui, les reglamentacions tècniques han de ser... És que si no, bueno, sí. La garantia, diguem, jurídica o legal, la necessitem tots, eh? Tots. Sí, sí. I llavors, doncs, els paràmetres són objectivables, val? És com allò de, una mica, bueno, ara ja no em vull ficar amb camisa d'onze vares, però allò del confort tèrmic, no? Tenim uns paràmetres objectivables de confort tèrmic. Ara, la percepció personal de cada un, una cosa són els paràmetres objectivables que et diu la normativa de confort tèrmic, que responen a uns estàndards on el 99, o el 95% de la població ja està bé, però té molt a veure amb la teva sensibilitat, amb la teva edat, amb com vas vestit, amb què vas, què... Vull dir, té molt a veure amb això. No, llavors, per això dic que la normativa tècnica ha de ser objectivable. I això que tu dius, el pràcticament zero, hi arribarem, però no és demà. Altres països, un ENSEP, segur que està molt més avançat que nosaltres. Ja està més, perquè nosaltres, fixa't que no hem fet l'esforç de definir-lo.
No és que no hagin fet l'esforç. Quan altres països amb aquestes directives estaven definint doncs un edifici de consum nul, és el, bueno, anaven definint diferents paràmetres. La fila on estava definint Espanya estava en zero, no hi havia res. O sigui, sempre anem tard. I quan anem, sempre anem tard, però vull dir, això no és una novetat per ningú. Llavors, aquest consum que es medeix per metro quadrat o com? Sí, per metre quadrat i per ús. Ara t'ho estic dient de memòria perquè recordo l'esborrany, no m'agradaria ficar la pota, però no. És per metre quadrat i per ús. Al final, el que està molt clar és que contra més eficient sigui, els equips de generació requeriran menys potència, que en definitiva és el que... Clar, és que al final és un tema que hem d'anar de la mà, menys demanda i molt més eficiència, per la qual menys generació o menys necessitat d'energia. Moltes gràcies. De res. Hola, bona tarda. Bona tarda. Sí? Em dic Jordi Sala, li volia fer una pregunta sobre... Abans he dit que hem fet uns grups al col·legi... Sí. Jo crec que vostès en aquests moments és necessari fer un grup que parli de l'urbanisme i de la mobilitat sostenible. També el tenim, eh? Com que no l'he vist. Li volia dir que en aquests moments les grans metròpolis ja estan construïdes. M'explico. Ens haurem de limitar a posar la coberta, les parets, els aïllaments... Les mitgeres... Les costes, poca cosa més. Però on realment hi ha una transformació important és amb la mobilitat. El seu col·legi, els arquitectes desenvolupen la majoria dels plans de mobilitat sostenible. Perdona, jo t'he dit que el tenim i... Ai, és que em sento molt fort. Jo t'he dit que el tenim i tenim un grup d'arquitectes, urbanistes... No sé ben bé quin és el títol, però bueno, sí, tenim un grup d'arquitectes urbanistes. Però sí que els hi passaré el suggeriment perquè jo... Els conec, però tampoc sé exactament què fan cadascú, perquè cadascú ja té... Jo ja tinc prou feina, jo, amb la meva, diguem-ne. I estic més en contacte amb els de salut i amb els de sostenibilitat. Volia comentar perquè la transició energètica també es basa molt en la mobilitat. La mobilitat que, com sap, és carbonitzada i que l'hem de descarbonitzar. Per fer això, d'una forma planificada, s'han d'incloure dins dels plans de mobilitat sostenible el concepte de mobilitat com a servei i preveure les servituds i les externalitats que representa això. Aquesta és la revolució a les metròpolis en els pròxims anys. Doncs, també revolucionari, però que està limitat. Els hi faré arribar aquest suggeriment. Gràcies. Sí, jo també podria fer una puntualització que, de fet, m'ha tret ell el tema, perquè també el volia treure jo. Llavors, jo el que volia fer incís i deixar aquesta porta oberta en el Col·legi d'Arquitectes, que per una transició energètica és vital que el col·legi faci encendre la llumeta en els ajuntaments, que les ciutats, o sigui, que hi hagi un pla, una estratègia urbanística que l'espai públic sigui de les persones, no dels cotxes. Llavors, crec que sou una peça clau per fer veure que amb això s'aconseguirà una transició energètica, però una qualitat de vida i una millora de la salut, que vosaltres sou peça clau, vaja. Sí, gràcies. T'agafo la paraula. Però en aquest pla de renovació urbana, el Pla Nacional de Renovació Urbana, que el col·legi va ser un de també dels... I va estar des dels principis i dels ponents, el tema de donar, de potenciar la persona i el ciutadà, diguem, el ciutadà està al centre. Però bueno, evidentment que l'agafaré i evidentment que nosaltres tenim aquesta funció. I entenc que el col·legi, una part de la funció del col·legi és la funció social, com a bé, com l'arquitectura, que té una funció social. I som... Ho deixem aquí. Ha sigut un bon final aquest d'acabar de lligar tota una sèrie de coses. Potser m'han anat una mica, no?, de només les energies renovables, però... No, però és que està molt lligat i, per tant, doncs, ja tocava. Molt bé, moltes gràcies i per vosaltres. Fins demà.